Bon dia a tothom. Doncs de nou la benvinguda. En nom de la Societat Catalana de Terminologia, l'Escaterm i la seva Junta, a tothom que sou aquí per aquest acte de presentació de la base terminològica IATE. Com sabeu, Interactive Terminology for Europe. I de la taula rodona sobre la utilitat de la IATE per a la traducció. Abans de començar, permeteu-me de lligar l'acte d'avui amb les activitats estatutàries de l'Escaterm, orientades per un triple objectiu i precisament amb el tercer dels quals lliga l'acte d'avui. El tercer d'aquests objectius dels estatutaris de l'Escaterm és promoure la provisió i l'intercanvi d'informació sobre les activitats terminològiques entre usuaris i professionals de la terminologia. I avui acollim precisament un acte que respon a aquest tercer objectiu perquè ens plau de presentar un recurs terminològic, la IATE, per part d'una professional de la terminologia, la Paula Zorrilla Agut, i d'altra banda acollirem la reflexió dels ponents de la taula rodona en la seva qualitat d'usuaris de terminologia sobre la utilitat de la IATE en l'activitat traductora, en el que esperem que serà un intercanvi d'informació fructífer que contribueixi a la transferència del coneixement terminològic, precisament en un moment en què justament fa dies el TERMCAT acaba d'anunciar una eina, un diccionari basat en aquesta base terminològica IATE. Com veieu, m'acompanya a la mesa la presidenta de la secció filològica, la doctora Cabré, que ha tingut la gentilesa d'accedir a fer la inauguració de l'acte i mostrar-nos així el suport de la secció filològica, la nostra secció mare de la Societat Catalana de Terminologia. Amb la seva àmplia panoràmica sobre la terminologia que l'ha dut recentment a la Xina, com sabeu, de ben segur que ens farà més d'una reflexió d'interès i de profit al voltant del tema que ens ocupa. Li agraïm, doncs, que ens honori amb la seva participació, així com a la conferenciant primer, que ens farà la presentació, i als ponents a continuació, les ponents i el ponent que se succeiran després en l'ús de la paraula durant la taula rodona. Voldria fer extensiu el nostre agraïment a l'IEC, a més de la societat, de la secció filològica, a totes dues entitats de la casa, pel suport tant material com logístic, a les membres de la nostra Junta i a la persona de l'equip de suport per la seva ajuda en la concepció i l'organització de l'acte, amb dos suports imprescindibles. També els tècnics que vetllen pel correcte enregistrament i difusió de l'acte i, finalment, us dono les gràcies a totes i tots qui ens acompanyeu, per als quals tractem de dur a bon port aquest acte al voltant de la base terminològica IATE. Dono, doncs, la paraula a la presidenta de la secció filològica. Endavant, Teresa. Moltes gràcies. Ai, és igual, no passa res. Moltes gràcies, Miquel Àngel, per aquesta presentació. Bé, a la secció filològica us dono la benvinguda. En nom de l'Institut d'Estudis Catalans i també en nom de la secció, ja sabeu que la Societat Catalana de Terminologia és una societat filial que depèn de la secció filològica i la secció hi participa amb un ponent, a la Junta de l'Escaterm hi participa amb un ponent, però alhora el president de la Societat Catalana de Terminologia participa a les reunions de la secció filològica, encara que sense vot, però participa a les reunions com tots els altres presidents de les societats filials i té l'oportunitat sempre d'informar la secció filològica de totes les activitats que va organitzant l'associació, cosa que ens complau molt i podem compartir amb ell els punts de vista, etc. Avui, gràcies a la Paula Zorrilla que ha acceptat de venir a presentar l'eina, la base de dades IATE, que jo sempre n'hi dic IATE sense article, o si no dic, l'IATE tampoc, però el Miquel Àngel sempre utilitza la IATE, pressuposant base, no? Entremig. A veure, és una eina que tots els que sou aquí segurament ja la coneixeu. Jo la vaig conèixer als anys 80, és a dir, mireu si fa d'anys, en un moment en què just el castellà, l'espanyol, s'hi posava com a llengua,
com a llengua oficial de la comunitat de la Unió Europea. I, per tant, en aquell moment en què encara no estava depurada, vaig viure després el procés de depuració, perquè era una base de dades que s'havia anat conformant sobre la feina dels traductors de la Unió Europea, i aleshores hi havia una quantitat enorme de calcs, sobretot de calcs, és a dir, d'una concepció de la terminologia com a traducció, lògicament, que és una frase que us puc continuar, que us asseguro que es continua utilitzant, traduir un terme, traduir un terme. És a dir, si fos només la frase, dius, mira, passa, però és que és el concepte. És la noció de traduir un terme, amb la qual cosa anem omplint, omplint, omplint de calcs de llengua, fins al punt que els últims estudis, l'altre dia, Judit Freixa va fer un seminari de formació aquí i mostrava sobre la neologicitat i mostrava com, aplicat al català, quan diem el català és una llengua que té recursos de formació i els fa servir, per tant és una llengua que té un cert vigor intern a l'hora de proposar noves paraules. Però quan s'analitzaven aquestes noves paraules fetes, en la mirada posada a com havien arribat a la llengua, no si els recursos que es formaven eren recursos genuïns, que ho eren, sinó la manera com aquestes paraules havien arribat en català, gairebé, bueno, un 80% de paraules hi havien arribat o a través de l'anglès, per tant hi eren paraules formades però en formants llatins, de base llatina o grega, o bé hi arribaven a través del castellà. És a dir, amb la qual cosa vol dir que la presència del calc, la presència del manlleu semàntic en català és altíssima. Però jo crec que passaria el mateix si analitzéssim el castellà. Exactament el mateix. Efectes de la globalització, diguem-ne com vulguem. Però el que sí que és cert és que aquestes paraules, l'activitat que nosaltres fem no és de formació ja de paraules, sinó que és de manlleu. I això és una cosa que no l'hem de perdre de vista. I obeeix en aquesta frase de traduir la terminologia que es fa servir tantes vegades. Doncs bé, IATE, després de l'etapa de depuració que va mobilitzar grups universitaris d'arreu d'Europa, treballant-hi, va passar després ja en una fase d'estabilització, etcètera, etcètera, i jo ara ja no he seguit l'actualització de IATE, ja no l'he seguit, i m'agradarà molt veure la demostració, però el que és cert és que és una base de dades molt útil, no només pels traductors, sinó també per altres tipus de professions. És una base de dades de referència, de les que s'aguanten i s'actualitzen permanentment i que, a més, es pot anar actualitzant sobre la base de la feina dels propis traductors de la comunitat o bé dels traductors o dels redactors de textos que hi faciliten dades. Tinc moltes ganes d'escoltar les paraules de la Paula Zorrilla, com s'ha modernitzat IATE, no només en la interfície, sinó sobretot en els continguts. A mi m'interessa veure la qualitat dels continguts, com es filtra, diem, com es gestiona la qualitat, sobretot com es gestiona la qualitat. Suposo que s'ha superat aquella època en què la qualitat era un codi que venia determinat per la fiabilitat que et mereixia la persona que et donava la unitat i que la posaves a IATE. No sé si ara és igual o no ho és, ja ens ho explicaràs, però en tot cas, vull dir-vos que esperem molt d'aquesta jornada. A mi m'hauria agradat que més membres de l'Institut, no de la secció filològica, sinó de l'Institut, haguessin assistit en aquesta jornada, veig que no hi són, perquè, és clar, l'Institut no produeix pròpiament terminologia, però l'Institut sí que produeix indirectament terminologia, perquè, és clar, l'Institut agrupa tota una sèrie d'àmbits temàtics i, per tant, tots els escrits que fan els membres de l'Institut, que són de física, de química, de biologia, d'ecologia o del que sigui, que s'aboquen en les nostres publicacions, estan plenes de terminologia. Tota aquesta terminologia, lògicament, s'ha anat recollint. Jo no sé en aquest moment si ha estat traspassada o no està traspassada, perquè tampoc no he seguit el decurs del recull que es feia de terminologia, però el que sí que us puc assegurar és que ara en aquest moment hi ha una comissió a l'Institut, i això ho dic perquè per molts suposo que és desconegut, hi ha una comissió a l'Institut, que és la Comissió de Terminologia, que el que fa és, sobre la base de tota la terminologia produïda en les publicacions de l'Institut, ho analitza, per tant, neologismes i que no són els diccionaris, ho analitza i aleshores, en contacte amb el TERMCAT, aquelles unitats per a les quals s'ha de proveir un dossier de normalització, es vehicula a través del TERMCAT i després es considera, tornen a la comissió i es considera si aquelles paraules entren al diccionari o no entren al diccionari.
Per tant, representa que ha nascut, jo no sé si ho coneixeu, però havia nascut, ha nascut un organisme més intermedi en terminologia que fa aquesta feina de veure quines paraules entren en un diccionari general i quines no. Sobretot tenint en compte que la nostra concepció de la terminologia aquí a Catalunya i per al català és una concepció lligada a la llengua. Per tant, si està lligada a la llengua i no és només per finalitats industrials, vol dir que tenim una barrera molt fina, per no dir que no existeix la barrera, entre el que podria ser un espai de tema general i un espai de tema especialitzat en una gran majoria de casos. I res més, jo penso que avui el tema és IATE i la utilització o la rendibilitat de IATE en feines concretes ja de traducció i de redacció de textos. Us desitjo una bona jornada i jo crec que podré seguir-la tot el matí. I moltes gràcies per la vostra assistència i moltes gràcies per els que heu acceptat de venir, bàsicament la Paula Zorrilla i les altres persones que col·laborareu, que intervindreu en la taula rodona. Benvinguda, benvinguts novament en nom de l'Institut. Gràcies, Teresa. Només un minut per les teves reflexions, que tractarem de lligar després amb la taula rodona i amb les intervencions del torn obert. Per cert, havia oblidat a propòsit, al començament, de dir que, i crec que has estat el cas, que des del punt de vista del gènere, avui ens hem de felicitar per la composició d'aquesta mesa, en conjunt, vull dir, no únicament tu i jo ara mateix. I perquè tu i jo anem a 50%. Exacte. I amb aquesta composició, anem a dir, ampliada, veureu que superem amb escreix el percentatge mitjà i contribuïm a pujar-lo. I ara començarem la primera part, sí. Gràcies. Farà la Paula Zorrilla Agut la presentació de la base IATE. Donem la benvinguda a la senyora Paula Zorrilla Agut. Un segon, sisplau. Per presentar-la diré que és llicenciada en traducció i interpretació a la Universitat Jaume I, postgraduada en traducció i noves tecnologies a la UAP, en traducció jurídica també a la UAP, màster de terminologia a l'IULA de la UPF i de nou, finalment, a la Jaume I, un curs de gestió documental i de la informació. Després de treballar com a traductora un breu temps com a, anem a dir, contractada amb una empresa i després com a autònoma durant gairebé 10 anys, va ingressar al Centre de Traducció dels Òrgans de la Unió a Luxemburg el 2008 com a coordinadora terminològica. En els seus més de 10 anys de carrera al centre de traducció ha treballat com a coordinadora terminològica, com a administradora del flux de treball de traducció, com a traductora i com a coordinadora de l'equip de suport i desenvolupament de la IATE. Va ser nomenada gestora de la eina IATE Tool Manager, amb la terminologia anglesa, el setembre del 2017 i també presideix el grup interinstitucional de gestió de la IATE. I sota el seu mandat, el desembre passat, ja van presentar una nova versió de la IATE, com ara ens explicarà. Endavant. Moltíssimes gràcies, és un plaer estar aquest matí amb tots vosaltres. Voldria agrair les paraules de Miquel Àngel, la seva invitació i l'oportunitat de ser aquí avui amb tots vosaltres. També les paraules de la doctora Teresa Cabré, sempre un referent per a tots nosaltres. És un plaer compartir el matí. A tot l'equip organitzador i sobretot als assistents que heu dedicat aquest dilluns matí a vindre a conèixer més sobre la IATE. I espero que siga un matí d'intercanvi. No, la meva intenció no és vindre i donar una xerrada i que acabem aquí, sinó poder tornar a Luxemburg amb idees i amb suggeriments per encara millorar més l'eina per als usuaris.
Voldria també un petit comentari, i és sobre la possible manca de fluïdesa en una llengua que és la meva llengua, però que malauradament no tinc oportunitat de fer servir en l'àmbit professional i en l'àmbit personal tampoc massa. Des que visc a Luxemburg fa més de 10 anys, així que em disculpareu perquè aquí en aquesta institució és important la correcció i avui el repte per a mi no és presentar-te, sinó presentar-te en català. Així que espero que no em falte la terminologia per a presentar-lo. Abans de començar amb la matèria, amb les novetats de la nova versió de l'eina, voldria breument fer un recorregut on venim. La IAT es va desenvolupar al Centre de Traducció dels Òrgans de la Unió Europea, que ha sigut des del principi, des de la concepció del projecte i des dels primers desenvolupaments, el gestor de projecte, en representació de totes les institucions europees, sobretot els serveis lingüístics de les institucions europees, que financen i que dirigeixen el projecte, però diguem que la gestió tècnica ha estat sempre a l'organització on jo treballo, al Centre de Traducció. La primera versió de l'eina per als usuaris interns es va lliurar al 2004, els desenvolupaments van començar sobre l'any 2000 i al 2004 es va obrir l'eina als usuaris interns. Al 2007 es va obrir l'eina als usuaris externs, al públic, i des d'aleshores ha sigut una eina que ha estat sempre oberta per als usuaris públics. Després parlarem una mica d'estadístiques. I va ser el 2018, l'any passat, que vam llançar al novembre la nova versió de l'eina per a usuaris externs al novembre amb funcionalitats de consulta i per als usuaris interns amb funcionalitats de gestió de dades avançades al mes de febrer d'aquest any. Abans de IATE hi havia altres bases. Cada institució gestionava la seva base terminològica. Probablement la més coneguda era EuroDICAUTOM de la Comissió Europea, que també estava oberta al públic. Però altres institucions com el Parlament tenia EUTERPE, el Consell tenia TIS, el Centre de Traducció de la Unió Europea tenia també Euroternbank. Aleshores, que hi havia la gestió terminològica és un treball que ha estat des de fa molts anys i com deia Teresa, sempre molt lligat en les institucions, molt lligat a la traducció. Diguem que és una eina de suport als traductors, és la principal finalitat. Després hem vist que va molt més enllà i és una eina que també s'utilitza moltíssim pels autors de textos, pels experts, per les autoritats nacionals i per el públic en general en ocasions també. Abans de començar a veure o d'intentar primer respondre la pregunta del títol de la conferència, si és un recurs útil per a la traducció, voldria també breument mostrar-vos, si ho puc fer una mica, es veu suficientment, un poc els principis d'introducció de dades. Està només en anglès, és la versió del nostre manual d'usuari que hem obert també des del mes de novembre passat als usuaris públics, sobretot per a la part de consulta i pel que són els principis de gestió de dades. Abans aquesta informació no estava disponible i ara hem fet una versió per al públic. I com podeu veure, crec que així comença. Els principis per a introduir dades a la IAT és que siguin dades útils per a la redacció de textos. I aquí quan parlem de redacció es refereix sobretot a la redacció en altres llengües, a la traducció de textos. O sigui, que és una eina de suport al traductor, és una de les principals característiques de la nostra eina. Que el contingut siga tinga una credibilitat.
i que sí que també un contingut que busque ser multilingüe. Diguem que la IAT dona prioritat a aquelles entrades que tenen més de 10 llengües, per exemple. No volem que els usuaris interns que alimenten la base creen entrades monolingües o bilingües. Diguem que es fa una crida a totes les unitats lingüístiques perquè en puguen aportar els seus equivalents. Després, pel que fa continuant amb els principis, pel que fa a la base, com tota base terminològica, és una base conceptual i com tota base terminològica també, és molt important que el contingut estiga documentat, que siga fiable, que siga exacte i que estiga documentat perquè és el valor afegit d'una base terminològica, que puguem tornar a consultar les fitxes i puguem saber puguem veure tota la documentació entorn al concepte. Ara podem passar a la presentació i començar per intentar respondre a la pregunta de si és un recurs útil, que crec que teniu vosaltres més la resposta que pot ser jo, però quan vam llançar l'any passat la versió pública, la nova versió de la IAT al públic, el retorn dels usuaris va ser realment molt, molt positiu i vam confirmar el que probablement ja sabíem per les estadístiques i per el número de recerques que tenim mensualment, que realment els usuaris és una eina que se l'estimen, que la consulten a diari i ens van felicitar pel treball. Aleshores, aquí teniu uns exemples de comentaris que van circular al moment i bueno, que demostren que probablement per a molts lingüistes és una eina de consulta diària. Després aquí tenim algunes estadístiques, per exemple les de setembre, setembre passat d'aquest any, amb gaire 4 milions de consultes, de les quals un milió i mig són d'usuaris interns i els altres 2,5 milions d'usuaris externs. Sabem que tenim usuaris de més de 200 països al voltant del món. I després també, perquè ara hem fet aquesta informació pública, podeu veure també en temps real, cada dia, s'actualitza cada dia, totes les nits es generen estadístiques actualitzades i publiquem les cerques de l'última setmana, el número de termes, perquè continuem depurant la base. És un treball que va començar fa molt de temps, com Teresa mencionava, però que seguirà per molts anys, perquè amb una base amb aquesta quantitat de termes i de fitxes, més d'un milió de fitxes, no és un treball que es pot fer d'un dia cap a l'altre, sinó que és de llarga durada. És una base que s'actualitza a diari pels usuaris interns de les institucions, terminòlegs i traductors. I aquí podeu veure un exemple, aquestes són també xifres de la setmana passada, amb més de 20,000 modificacions, més de 3,000 termes afegits i uns 300 termes que s'han esborrat. Així que podeu fer-vos una idea de la quantitat d'usuaris i de moviments que hi ha al darrere i de com evoluciona la base a diari. És un recurs útil, és un recurs que sabem que els usuaris aprecien, però també sabem que no és l'únic recurs. Avui en dia hi ha moltíssims recurs a l'abast i a l'abast d'autors, a l'abast dels experts, dels lingüistes. I, per exemple, aquí teniu altres bases terminològiques o recursos lingüístics que els traductors interns tenen a l'abast via una eina de metacerca que es diu Quest. Entre ells el cercaterm també està accessible per als usuaris interns i es permet llançar una consulta i poder obtenir resultats
en les bases o en les eines que cadascú utilitza, que cadascú prefereix, o per la seva combinació de llengües, o per l'àmbit de treball del document en particular que estan traduint o que estan preparant. Aleshores, ja tens una més de totes les que hi ha a l'abast. Per exemple, llancem una cerca del terme anti-dumping duty i havia seleccionat diversos recursos, IAT és el primer que se'ns mostra. No tenen un ordre de jerarquia a l'hora de mostrar-se, sinó que és aquell que és més ràpid. Per això a l'IAT hem treballat molt perquè siga el més ràpid, que vinga en primer lloc, perquè considerem que, com ara veurem, el valor afegit de la terminologia és molt important front a altres recursos com memòries de traducció. Després vindria el segon que obtenim, és Euramis, que és la memòria de traducció, la gran memòria de traducció dels serveis lingüístics de les institucions europees. I aquí podem veure un text alineat, com en altres memòries de traducció. I després, en tercer lloc, ens arriben resultats del repositori de legislació europea Eurlex. I aquí veiem, normalment són més, veiem els resultats en la nostra llengua de partida, en aquest cas era l'anglès, però Eurlex conté la legislació multilingüe en totes les llengües oficials, pel que després podem fàcilment fer una visualització en la nostra llengua d'arribada i trobar l'equivalent del terme que hem cercat. Com deia, els traductors tenen avui en dia moltíssims recursos a l'abast, traductors, també intèrprets, normalment parlem sempre més de traductors, però els intèrprets també són grans usuaris de recursos lingüístics i de la IAT en particular. Tenim els recursos terminològics, tenim també per als traductors de les institucions i els intèrprets la legislació i les fonts de referència específiques, les memòries de traducció que utilitzen constantment per a fer consultes en context, i darrerament la traducció automàtica com a recurs lingüístic de suport que està ara agafant moltíssima força amb la traducció automàtica neuronal i s'està incorporant ja en el pretratament dels documents i els traductors en moltes combinacions lingüístiques, no en totes, però en moltes, reben ja un document preparat que s'ha traduït prèviament en traducció automàtica, ve acompanyat també amb propostes de memòries de traduccions i a banda ve també amb una terminologia de la IAT, que també es prepara de manera automatitzada. El centre de traducció on jo treballo, aquesta automatització es va posar en producció el 26 de setembre, fa uns dies. Som el primer organisme en les institucions europees que hem automatitzat l'extracció de terminologia de IAT per a un document específic, de manera que l'usuari no ha de fer res més que rebre el paquet de traducció amb les pretraduccions i la terminologia específica per a aquest document. Després podem veure un poc el mòdul com funciona, perquè també es pot fer servir de manera manual carregant un document i recuperant una base terminològica amb contingut de IAT que és pertinent per a aquest document que hem carregat. Com deia abans, tenim molts recursos a l'abast, però defenem el valor afegit dels recursos terminològics per la manera en què estan construïts, per la manera en què estan documentats, per la manera en què estan treballats i per la qualificació dels terminòlegs i experts que hi treballen darrere. Aquí, per exemple, tenim un exemple del terme tax evasion, que ve en una memòria de traducció, i cap al francès trobem dos equivalents, evasió fiscal i fraude fiscal.
Si anem a veure la fitxa de IATE, veiem que està ben documentat per al francès, que el terme correcte és fraude fiscal, i tenim una nota en la que es diu no es deu confondre amb evasió fiscal. Si només ens quedem amb el resultat de la memòria de traducció, amb dos equivalents proposats, i no anem més enllà, perquè moltes vegades som conscients també de que els terminis per a lliurar una traducció són ridículs, ja que produir i lliurar sense temps de fer verificacions. Moltes vegades també el treball s'externalitza i no tenim garanties de quins recursos el traductor extern ha consultat, i en intern a lo millor per a un document de 20 pàgines només es té un matí per a revisar, no es pot anar a fons o tan a fons com es voldria. Aleshores, si consultem només una memòria de traducció de manera ràpida, ens quedem molt en la superfície. Si no som experts i identifiquem, i avui en dia, diguem, en les institucions hi ha traductors que són experts en matèries o que s'han anat especialitzats en matèries, però la gran majoria continuen sent generalistes, és molt fàcil que se'ns escapen aquestes coses. Aleshores, aquí és on la base terminològica ens va a guiar, ens va a ajudar, ens va a dir realment quin és l'equivalent correcte per a aquest concepte. I aquest és el valor afegit que defenem. I en una jerarquia de consulta de recursos sempre recomanem la IATE o les bases terminològiques complementàries que molts traductors utilitzen dels seus països o de les seues llengües. Prioritat i realment que consulten aquesta informació. Per això també estem intentant apropar-la al traductor de manera automatitzada, de manera que no hagi de fer les consultes, sinó que avui en dia gairebé moltíssims traductors treballen amb eines de traducció assistida, i amb el reconeixement terminològic és molt fàcil apropar la terminologia al traductor, ja que fer l'esforç de fer aquest pretratament perquè el traductor tinga tot el seu abast. Després d'aquesta introducció, voldria ara ja adentrar-me en la nova versió de la IATE. La nova versió no ha sigut simplement un llevat de cara, no ha sigut simplement una nova interfície amb colors diferents o amb un logo diferent, sinó que la llista de prioritats, la llista de suggeriments, la llista de funcionalitats que teníem damunt de la taula era tal que posar-li un poc de maquillatge no servia. Parlem d'una eina que s'havia desenvolupat a principis dels anys 2000 i les tecnologies realment ara eren obsoletes i havia que començar de zero amb tecnologies d'avui, i hem volgut també apostar per tecnologies de codi obert per poder tindre una comunitat darrere de millora i per poder també tindre una flexibilitat que amb les antigues tecnologies de la base que eren propietàries no teníem aquesta flexibilitat. Aleshores, ha sigut un desenvolupament des de zero, complet. Hem construït tot el que teníem amb moltes millores i amb tota l'experiència de 15 anys darrere nostre. Hem construït diguem les mateixes funcionalitats que teníem per a creació de fitxes, per a modificació de fitxes, per a esborrar contingut, fusionar contingut i moltes més. Però de manera optimitzada, reprenent tots els suggeriments que havíem rebut durant molts anys per part dels usuaris interns i també externs, i tenint en compte tot això. És una eina, la nova versió construïda completament amb serveis web, el que significa que totes les funcionalitats que podem fer des del navegador
les podem fer també de manera automatitzada, des de cridant directament els serveis webs, diguem la capa de serveis webs que hi ha baix. Doncs es pot automatitzar o es pot connectar amb altres eines totes les funcionalitats que podem fer des del navegador també. Abans teníem dues aplicacions, la interna i la pública. Ara tenim una sola aplicació, de manera que per a la gestió d'infraestructura, la gestió tècnica darrere, també és més fàcil, està més optimitzat. I hem treballat, com mencionava abans, és molt important per a nosaltres que els resultats siguin ràpids, ràpids, ràpids. Sabem que els usuaris no esperen. Aleshores, hem treballat moltíssim en l'optimització de la pàgina de resultats. Abans, amb la versió pública, que tots coneixeu d'abans, era ja molt, molt, molt ràpida, perquè era una pàgina HTML molt senzilla i es carregava rapidíssimament. Arribar al mateix nivell de rapidesa amb una eina, amb una versió ara que és una aplicació d'internet rica, amb moltíssim contingut que s'ha de carregar, no ha sigut fàcil, però hem trobat estratègies per a poder oferir els resultats de manera molt ràpida. I, de moment, seguim treballant per a millorar, però estem contents amb les mètriques que tenim de resultats. Continuem millorant i continuem desenvolupant. Avui us presentaré el que tenim un poc, el que hem presentat i el que hem acabat i les funcionalitats que vindran en els propers mesos. La versió antiga de la IAT pública i també la interna no estaven realment preparades per a ser utilitzades en dispositius mòbils. Estem parlant d'eines que es van desenvolupar en un moment quan pràcticament ningú tenia tableta i no existien els telèfons intel·ligents. Avui en dia s'ha de donar als usuaris aquest suport, és important. I hem treballat perquè siga un disseny responsiu i també que siga un disseny accessible per a les persones que tenen dificultats visuals o motores. Hem treballat perquè es puga fer tota la navegació per teclat i no només amb ratolí, i perquè siga accessible també a tecnologies com, per exemple, lectors de pantalla per a persones que tenen dificultats visuals. Ens acompanya també amb tots els tests i totes les proves una usuària cega que ens ha ajudat i ens ha guiat per a que ja te siga una eina que puga ser consultada també per persones que no poden veure la pantalla. Com deia abans, tenim aquesta capa de serveis web. Òbviament no els hem obert tots, perquè molts són per a gestió de dades avançada i és més per als usuaris interns. I diguem que els usuaris interns utilitzen el navegador, no se connecten via les API directament. Però hem obert les de cerca pública, les mateixes cerques que els usuaris públics poden fer pel navegador, es poden també fer de manera programàtica i hem vist l'interès que això ha despertat i la connexió directa que permet obtenir dades de IAT en altres eines. I hem vist exemples, no vull fer publicitat de cap empresa, però les grans empreses de serveis d'eines de traducció assistida per ordinador estan ara oferint la consulta de dades de IAT en línia directa, sense descarregar cap fitxer intermedi, sinó una consulta directa, directament des de l'eina de traducció assistida via aquestes API de recerca. Aleshores, estem contents de veure la repercussió i qualsevol usuari que estigui interessat pot accedir a la documentació i posar-se en contacte amb nosaltres per obtenir les credencials i pot utilitzar-les. Una de les principals millores que crec que hem aportat amb aquesta nova versió
és la possibilitat d'explotar més el contingut de IATE. Com dèiem abans, una base terminològica no està constituïda només de fitxes conceptuals amb termes, sinó la importància és la documentació, la manera en què estan documentats i totes les metadades que hi ha al voltant d'aquest concepte. Hem volgut permetre la cerca per aquests altres camps que presents en la fitxa terminològica. Aleshores, diguem que la cerca estàndard és per terme, però també podem buscar per contingut en les notes, en els contextos, en les definicions, en les referències. La cerca per referències no està oberta als usuaris públics de moment, perquè encara tenim, de la manera que es van gestionar algunes dades en el passat, encara tenim alguns temes de propietat intel·lectual per resoldre. I aleshores, en principi, la cerca per referències està encara limitada només per als usuaris interns, però els usuaris externs poden buscar pels altres camps textuals, el que permet veure la col·locació d'un terme o fàcilment trobar altres termes relacionats en el context o en la definició que poden també ajudar en el treball de traducció o d'interpretació. Aquí podeu veure, per exemple, una cerca pel terme personal data i l'hem feta per tots els camps disponibles i tenim els resultats marcats en els camps on apareix. Aleshores podem veure no només el terme i els seus equivalents, però també el terme dintre d'una nota o dintre d'un context o dintre d'una definició i veure com es comporta. Hem obert, sobretot per als usuaris interns de moment, molts més filtres dels que hi havia perquè puguen explotar més la informació i filtrar més el contingut, perquè els treballs de depuració, com dient, encara han d'avançar molt més. Aleshores, els externs poden també filtrar per àmbit i els interns poden filtrar també per col·lecció, per validació, tenim dades validades i no validades. Els usuaris públics poden consultar només les dades validades, però els interns també les no validades. També es pot filtrar per el nivell de fiabilitat i per altres filtres que hem posat a l'abast. Així que tenim uns criteris de cerca enriquits. A l'antiga versió de IATA, la pública, els usuaris públics no podien triar, només tenien dues opcions per triar el tipus de cerca entre totes les paraules que ens va a trobar resultats que tenen, que és, diguem, equivalents a la cadena de caràcters que hem introduït, però també amb les paraules no necessàriament en el mateix ordre, però totes elles han d'aparèixer en els resultats. Però tenim moltes altres tipus de cerca i ara els hem posat a disposició del públic també, excepte les expressions regulars, que només estan disponibles per als usuaris interns, però aquestes poden ser prou complexes i demanen recursos computacionals darrere més intensos. De moment no les hem obert per al públic. Tenim un nou tipus d'opció de cerca, la cadena parcial, que és útil per a poder trobar parts d'adreces d'internet, per exemple, sobretot per als usuaris interns, si volen actualitzar una URL, poden introduir una part d'aquesta i trobar els resultats amb la URL sencera que conté aquesta cadena parcial de caràcters. La pàgina de resultats hem intentat enriquir-la molt més per tal que els usuaris no hagin d'anar a la fitxa completa per veure molta informació, sinó que hem intentat portar molta de la informació a la pàgina de resultats. Abans, en l'antic IATE, es podien navegar pels
les xicotetes icones i podíem veure la referència, podíem veure si hi ha una definició o no. Ara es pot també expandir i es pot veure amb més comoditat la informació que documenta el terme. També hem fet visible que per als usuaris públics en la versió anterior no era visible. La marca d'entrada principal, que és l'estel que hi ha al costat del número de fitxa. També podem veure quina és la llengua d'anclatge o la llengua de referència amb aquest símbol d'anclatge al costat, en aquest cas, del francès. Sabem que és la llengua de partida d'aquesta fitxa i totes les altres llengües s'han de referir al concepte de la manera que s'ha delimitat per aquesta llengua de partida, per a evitar després que hi hagi desviacions conceptuals. També, però aquest era el cas ja abans, podem veure l'avaluació d'un terme, si és preferit, si és obsolet o no recomanat. I els usuaris interns també podem veure altres informacions, com si una fitxa és confidencial o no és confidencial, si està protegida. Com sabeu, la IAT és el treball conjunt de 10 institucions europees i no sempre... algunes col·leccions, diguem, que se mantenen per una institució específica i es vol evitar que altres institucions per accident modifiquen dades. Aleshores, podem protegir dades. Els usuaris interns podem veure aquesta protecció i podem veure també si hi ha termes o definicions que estan validats o no validats. Hem volgut portar tota aquesta informació a la pàgina de resultats. La visualització d'una fitxa diguem completa a la que podem accedir des de la pàgina de resultats ara és molt més flexible. Podem tindre una visualització bilingüe, trilingüe o multilingüe i podem veure també fàcilment en la barra de navegació de llengües quines no estan presents. En aquest cas es tracta d'una entrada molt completa on no tenim el llatí, que no sempre està. I tenim, per exemple, també en aquesta fitxa tenim xinès al final, tenim les llengües oficials i després les no oficials. Aleshores, podem veure fàcilment en gris quines no estan completes en la fitxa i quines estan visualitzades avall, que estan diferenciades en un color més clar. En aquest cas estem veient anglès i francès i estan marcades en un color lleugerament diferent. Aquesta és la visualització trilingüe, que és també útil per als traductors que treballen o que tenen coneixements en més llengües i que potser no sempre en la seva llengua troben tanta informació com en una altra llengua que també coneixen i es pot servir d'ajut. I aquesta és la visualització multilingüe en forma de llista, on podem veure tantes llengües com volem. Pel que fa a la documentació, com deia al principi, quan vos he ensenyat el manual d'usuari, hem posat a l'abast la versió pública del manual d'usuari. La versió interna, òbviament, és molt més complexa perquè descriu totes les funcionalitats de gestió de dades avançades. I també tenim un mòdul d'estadístiques que és molt útil i que pretén donar més transparència al treball que es fa. També disponible algunes d'aquestes estadístiques, les més globals, diguem, disponibles també per al públic. En intern tenim estadístiques molt més detallades i podem veure el treball que una unitat lingüística ha fet durant un període de temps o les validacions o quant de contingut ha esborrat, però per unitat lingüística. De moment no ho estem fent per usuari, encara que el sistema té emmagatzemades les dades, per temes de protecció de dades personals i també perquè no es pugui utilitzar a favor o en contra d'un company. De moment és per unitat lingüística.
Aleshores, aquestes estadístiques ens permeten veure fàcilment l'evolució, les podem generar, diguem, es generen automàticament totes les nits, de manera que cada dia tenim les últimes, les darreres estadístiques, i les podem visualitzar pel període desitjat, per l'últim mes, per l'últim semestre, per l'últim any, i amb el temps tindrem una visió clara de l'evolució de la base. Les estadístiques a l'antiga IATE les generava l'administrador de la base de dades de manera trimestral i preparava un fitxer Excel amb tota la informació, però depeníem d'aquesta persona per obtindre cada 3 mesos aquest fitxer de dades, i ara cada usuari pot generar les estadístiques quan les necessite i com les necessite, diguem. Tenim la visualització gràfica i també tenim una visualització en taula. Per als usuaris externs hi ha hagut també moltíssimes millores en la base. Potser serà més fàcil si anem a l'eina, més interessant. Si anem a l'eina i vos ensenyo una mica des de dintre. Si encara tinc que... Com anem de temps, Miquel Àngel? 10 minuts? Sí? Val. Si no, em talleu quan siga. Tenim una cerca avançada que ens permet combinar el que vaig ensenyar ara per als usuaris interns. Una cerca avançada que ens permet combinar un gran nombre de criteris textuals o per llista predefinida o de dades, i poder realment arribar als resultats que volem. No necessàriament, aquí no anem a fer una cerca necessàriament per cadena de text, sinó per criteris, per paràmetres. Per exemple, volem saber les entrades que pertanyen a una col·lecció, agrupem les institucions, els serveis lingüístics agrupen les fitxes per col·leccions, una col·lecció sobre migració, i volem afegir un altre criteri on, per exemple, siguen entrades principals, però on manque... on no tinguem una llengua determinada perquè volem completar aquesta llengua. Per exemple, no tinguem el búlgar encara en aquestes fitxes. Aleshores, podem visualitzar-les en totes les llengües. I aquí podem comptar el nombre de fitxes que compleixen aquests criteris. Podem exportar-les en un fitxer Excel o també en una base terminològica TBX per a integrar-la en eines de traducció assistida, o podem llançar una cerca i veure una pàgina de resultats com la veuríem en la cerca estàndard. Aquestes cerques prenen una mica més de temps, però bé, que així són relativament ràpides. Tenim 57 resultats que podem veure, aquestes fitxes que són principals, que deurien estar molt completes, revisades, actualitzades i d'una gran fiabilitat amb l'Estel al principi, no tenen búlgar. Per exemple, si la unitat búlgara d'una institució en concret que treballa en l'àmbit de la migració té recursos durant 2 o 3 setmanes per treballar en aquest context, poden trobar fàcilment el contingut i treballar directament en les fitxes. Per a aquestes cerques avançades tenim pràcticament a disposició tots els camps d'una fitxa terminològica, que en una fitxa terminològica de la IATE hi ha com uns 70 camps, o sigui, amb els 3 nivells de qualsevol altra, seguim els principis ISO d'estructuració de les fitxes terminològiques, amb un nivell fitxa, un nivell llengua i un nivell terme, i tenim aquí tots els camps estructurats per nivells, i es poden fer cerques per qualsevol d'ells. Després hem facilitat també la creació de noves fitxes. Els traductors, terminòlegs, intèrprets, serveis autors poden crear una fitxa ràpida, en modo ràpid, una fitxa bilingüe,
o podem crear una fitxa en un mode més complet, i aquí ja tenim tots els camps. No tots d'ells estan visibles des de la primera ullada, perquè hem posat els principals, però es poden desplegar i es poden veure tots els camps addicionals. Abans, en l'antiga IATE, quan es començava a omplir una fitxa, es començava per l'àmbit, per el nivell dels camps de la fitxa, després per la definició i després arribava al terme. Ara hem volgut facilitar, sabent que els nostres usuaris en gran mesura són traductors, hem volgut facilitar-los la tasca. El traductor, el primer que té a l'abast és el terme, no necessàriament el concepte. Aleshores, primer comencen a omplir tota la informació del terme, després, quan ja tenen una idea clara del que estan fent, defineixen el concepte i després, al final, van a seleccionar l'àmbit, i per a l'àmbit utilitzem el tesauro Euroboc, gestionat per l'Oficina de Publicacions de la Unió Europea, i tenim aquí la possibilitat de navegar-lo completament i triar l'àmbit o subàmbit necessari per a la fitxa. També podem previsualitzar la creació de la fitxa abans de llançar la creació. També hem obert moltes funcionalitats de gestió per als gestors terminològics, per als coordinadors de terminologia. Normalment tenim els traductors, tenim els terminòlegs i tenim els coordinadors de terminologia a nivell més central, que coordinen projectes per a totes les llengües. Aleshores, poden gestionar les col·leccions, com diuen, agrupar les fitxes per col·lecció. Poden també carregar fitxers a una fitxa per informació addicional. Poden realitzar importacions de dades. Diguem que hem treballat offline, hem treballat fora de la base i volem importar-les. En lloc de crear fitxa per fitxa, importem fitxers seguint unes plantilles en Excel que tenim aquí. Volem incorporar també pròximament la importació des de TBX també. Es poden fusionar fitxes també, tenim la possibilitat de fusionar duplicats. Se pot també restaurar contingut que hem borrat i podem veure exactament tot el que s'ha borrat, per qui, i podem restaurar el contingut amb aquest botó de fer en dirit, restaurar. També és important mencionar la validació. Els terminòlegs validen tot el contingut que han creat els traductors i tenen com no saben el que s'ha creat, tenen una pantalla per a poder seguir tot el contingut creat recentment o modificat, perquè no només una creació exigeix una validació, sinó una modificació també exigeix una validació del contingut. Sempre és el principi de que hi ha d'haver quatre ulls per a abans que el contingut s'obriga al públic. I aquí tenim una pantalla de validació. Aquestes són dades que s'han modificat o que s'han creat i tenim l'enllaç a la fitxa, podem veure si l'operació és una modificació o és una creació, quin és l'àmbit, quin és el nivell, si és el terme o és el nivell de la llengua, de la definició, o si és el terme, i podem llançar la validació directament des d'aquí o consultar la fitxa i després validar directament des de la fitxa. Una cosa interessant també és que tenim una visualització molt més clara amb la nova eina de l'històric de canvis d'una fitxa. Veiem tot el que s'ha canviat. Per exemple, aquí la fiabilitat s'ha baixat de 3 a 0. Fiabilitat 0 significa que és per a esborrar. I podem també, a mesura que es van fent canvis en una fitxa, si en un moment donat veiem que hem de tornar enrere, tenim la possibilitat de desfer una operació en concret o de tornar enrere a un punt determinat.
el que anomenem desfer, endur o rollback, tornar enrere fins a un punt determinat. I és una funcionalitat que no teníem abans i ens dona molta flexibilitat i molta tranquil·litat a l'hora, sobretot també de fer, de fusionar fitxes i després alguna cosa la repensem, podem tornar enrere fàcilment. Aquest és el mòdul que mencionava abans, el Term Recognition Module, el mòdul de reconeixement terminològic, en el que podem carregar un document. Aquí no tinc crec que cap document, però bueno, podem carregar, no? Qualsevol document que tinga text, no vaig a llançar el mòdul. Podem carregar el nostre document, en principi document que anem a traduir i que volem generar una base terminològica de la IATE amb conceptes que apareixen, amb els termes que apareixen en el document. Aleshores, donem un nom al projecte, seleccionem la llengua d'arribada i després tenim també molts filtres que podem aplicar si volem només rebre un contingut determinat o amb una qualitat mínima. El fitxer d'EICIDA és un fitxer estàndard TBX o també pot ser un fitxer propietari de l'eina que s'utilitza actualment a les institucions com a eina de traducció assistida, que és de la Trados i Estudio en concret. Aleshores podem obtenir també la base terminològica en format és del TB, que es pot integrar directament amb dos clics en l'entorn del traductor i tenen el seu, diguem, glossari IATE amb el reconeixement terminològic automàtic. No han de fer cerques, sinó que els termes presents en la base terminològica i en el document es van marcant en el document tal com es va traduint i veiem els equivalents en una petita finestra. Aleshores és molt pràctic. Per concloure, mencionaré algunes de les properes millores que tenim en marxa. Sabem que estem en deute amb els usuaris públics, amb el fitxer de descàrrega d'IATE complet que oferim amb tots els termes. Complet en el sentit que estan tots els termes amb el seu àmbit, la seva fiabilitat, la seva avaluació si és un terme preferit o si és un terme obsolet. I abans el generàvem cada trimestre, l'última generació que vam fer va ser al febrer i anem retrasats perquè és un desenvolupament que ara hem de fer amb la nova eina i la intenció és de fer una generació automàtica de manera que pràcticament cada setmana o cada 3 o 4 dies els usuaris externs tinguin aquest fitxer, aquest gran fitxer de descàrrega per poder utilitzar les dades a la vostra conveniència. Aleshores, aquí anem una mica retrasats, però esperem d'aquí a final d'any tindre aquesta generació automàtica i del fitxer de descàrrega. Alinear aquest fitxer de descàrrega a TBX, però també les exportacions que fem en intern amb la nova versió del TBX que es va aprovar recentment. Hem estat en contacte amb el comitè ISO encarregat i ens han donat algunes pautes per alinear-nos amb la nova versió TBX 3. També estem treballant en això. Volem obrir també als usuaris públics la possibilitat de cercar com a llengua de partida qualsevol llengua. Ara esteu obligats a seleccionar una llengua i volíem veure primer el rendiment i un poc com es comportava la base perquè la possibilitat d'oferir als usuaris públics seleccionar qualsevol llengua és una cerca que requereix molt més recursos darrere perquè diguem que s'analitzen les dades de totes les llengües, tots els índexs, però hem vist que el sistema respon bé després de més de mig any en producció, estem contents de com funciona. Aleshores obrirem també la possibilitat de cercar com a llengua de partida qualsevol de les llengües als usuaris públics. Sabem també que els algoritmes de cerca
Esperàvem una mica més. Hem vist algunes parts que no funcionen com ens agradaria, sobretot per a la recuperació de plurals o de formes irregulars, per a moltes llengües que tenen flexions. També volem millorar també quan l'usuari introdueix un terme i s'ha deixat una lletra que es puga trobar igualment els termes existents. Tot això tenim estratègies mitjançant algoritmes fonètics que ens permetran una millor recuperació dels plurals o de les formes amb flexió, i amb uns algoritmes de similitud que ens permetran aquestes petites incorreccions que no siguen una barrera per trobar resultats. Volem treballar també en la cerca semàntica. Tenim ja moltes idees, hem fet algun xicotet projecte pilot amb aprenentatge automàtic, machine learning, i volem oferir als usuaris la possibilitat de quan, per exemple, per a l'extracció que mostrava terminològica per a un document, poder ja identificar quin és el camp del document, quin és l'àmbit del document automàticament, i també quan un usuari intern crea una fitxa, ajudar-lo en la selecció de l'àmbit dintre del tesauro Euroboc, anar ajudant-lo per a que seleccione l'àmbit. I per als usuaris externs això se podria traduir també en que els resultats més rellevants siguen de l'àmbit en principi que podria coincidir amb el que esteu cercant. Afegirem també filtres addicionals i també treballarem sobretot en 2020 amb les dades enllaçades. És el que tenim un poc previst. Per als usuaris interns també moltíssimes coses que vindran en els propers mesos. Mencionaré un parell d'elles. És el mòdul d'extracció terminològica. Tenim ara el mòdul de recuperació, de reconeixement terminològic, i volem completar-lo amb un mòdul d'extracció terminològica, de manera que si carreguem un document puguem trobar els equivalents existents a la IATE, però també els termes existents a la IATE amb els seus equivalents, però també els candidats a terme que no estan encara a la IATE i que podríem enriquir la base amb aquests conceptes. Aleshores, hem començat ja a treballar en el mòdul d'extracció automàtica i un mòdul de gestió de projectes de terminologia per als serveis de gestió terminològica centrals. Un mòdul que permetrà gestionar tot el flux de treball des del principi, quan volem començar amb un projecte de terminologia, bé perquè tenim una llista de termes proposats per els traductors o per els lingüistes, o bé perquè tenim un corpus de documents i anem a fer una extracció terminològica amb el nou mòdul que tindrem, o bé perquè volem fer un projecte de consolidació de duplicats i poder seguir tot el flux i tota l'assignació de feina als terminòlegs, monitoritzar quines parts s'han acabat, quines parts encara estan en curs, i poder després tancar el treball. I sobretot netejar la base, això no se'ns oblida i és una de les grans prioritats, sobretot ara que estem integrant el contingut de la IATE en eines de traducció assistida, veiem la quantitat, encara es fa més visible tots els problemes que hi ha a la IATE. Aleshores, hi ha moltíssima voluntat, recursos no tants, però la voluntat està ahí. Volem explorar amb l'intel·ligència artificial estratègies per anar més enllà i fer més ràpida aquesta depuració, que manualment costaria moltíssim. Així que són un poc les línies de treball que continuem explorant. No, he parlat més de l'eina que de les dades durant el torn de preguntes i respostes. Podem desenvolupar un poc més la part
de contingut, si us interessa. Jo ara estic més centrada en el que és la gestió de l'eina, però coopere a diari amb els serveis centrals de terminologia de les 10 institucions que financien i que dirigeixen el projecte, i també un poc sé com treballen i quins són els reptes. Això és tot per la meva banda de moment. Moltíssimes gràcies per l'atenció, espero que hagi sigut suficientment clar. Si hi ha algun dubte al torn de preguntes o quan acabem, no dubteu en passar i preguntar-me. Moltes gràcies. Per aquesta presentació tan exhaustiva i tan conscienciosa i preparada amb tant de temps, puc certificar que a les quarts de 10 ella ja era aquí preparant-se. I ara farem pujar els ponents i després la recuperem per la part d'intervencions, per el torn obert. Gràcies, Paula. Ara m'acompanyen a la taula la Carlota Gurt, que és membre del APTIC, per ordre alfabètic d'institucions. Ve a continuació el Parlament Europeu, Parlament Català, Parlament de Catalunya, representat per Agustí Espallargas, i per ordre alfabètic el Termcat, en la persona de la Marta Graner. Us els presentaré a mesura que intervenen. I en primer lloc, doncs, intervé la Carlota Gurt Daví, llicenciada en traducció i interpretació a Vic. I prèviament amb altres llicenciatures, però vaja, que fa més de 10 anys que es dedica a la traducció, en la combinació d'alemany i anglès a català i castellà, i com diu, ha fet força traducció tècnica de la dura i també de més suau en publicacions corporatives dels grans grups industrials alemanys i localització, uns quants anys de revisora en una empresa d'internet, i darrerament està tendint cap a la traducció literària i teatral. És membre també de, a més de l'APTIC, perdó, sí, d'APTIC, de la AELC i de l'Associació Col·legial d'Escriptors, secció de traducció. Tot això, disculpeu que em descuidava, he de dir que lamentem estava anunciada la presència de Jordi Martín Lloret, que és el vicepresident de la AELC, que va declinar la participació fa ja un parell de setmanes, i que em disculpo de no haver-ho anunciat en prou temps. Per tant, doncs, ara aquí són les tres persones que intervindran, amb un primer torn d'un màxim d'un quart d'hora. A continuació farem ja la taula rodona pròpiament dita. Comença, doncs, el torn d'aquestes tres primeres intervencions parlant, doncs, la Carlota Gurt, en nom de l'APTIC. Bé, a títol personal, però, si més no, com a persona que ve a... Sí, com a traductora, no? Bon dia a tots, moltes gràcies per ser aquí, per escoltar-me i per convidar-me.
Com deia el Miguel Ángel, bueno, jo el que una mica us parlaré del que és l'experiència de fer servir la IATE, diguéssim, no faré grans, no? Una mica el que jo crec que és l'usuari normal, el traductor que treballa des de casa, no? Que som la gran majoria, una mica què és el que ens trobem, no? Jo he treballat, com deia el Miguel Ángel, molts anys en traducció de coses bastant tècniques, enginyeria alemanya, i també amb localització, que són dos camps que requereixen, no, de una sèrie de terminologia molt especialitzada. He fet servir la IATE sovint, no? Diguéssim, recordo quan algú em va explicar que existia, no, l'Eurodicautom, que va ser com, oh, no, existeix una cosa així, quina meravella, no? I vull dir que la conec i l'he fet servir. La veritat és que des de que hi ha la darrera versió, com que ara sembla que m'encamino una mica més cap a la literària, no l'he fet servir tant, perquè aquests dies l'he estat remenant una mica per veure com anava, no? Llavors, bueno, sobre això que deia la Paula, jo crec que el primer que hem de dir als traductors és que volem ser tots usuaris interns, ara mateix, no? Perquè, clar, no? Et donaria moltes més possibilitats, no? El fet de, per exemple, poder consultar entrades que no hagin estat validades, no? Perquè segurament quan tu estàs traduint hi ha coses que són aquells termes vacil·lants que encara no s'han consolidat i que són precisament els que t'interessen i els que més busques, perquè segurament consultar, com es diu, dades personals és una cosa que, no, que és, com a, per posar un exemple, no, d'entrada principal és una cosa que el traductor, doncs, ja té bastant pel mal, que necessita més ajuda és precisament en els termes que no estan consolidats. Per tant, jo crec que seria molt interessant, d'alguna manera, poder accedir a la cara oculta, a la cara fosca de la lluna, doncs, de la IATE. Jo, per venir aquí a parlar-vos, vaig preguntar a companys de professió, no? Vaig obrir un fil, allò, la nostra llista de distribució, i vaig preguntar una mica que em comentessin quina era la seva experiència, què trobaven a faltar, no? Una mica perquè el que us expliqui aquí no sigui la meva experiència, sinó que sigui una mica representatiu del col·lectiu, no? Que és del que es tracta. Bueno, per començar, és evident que la IATE entre nosaltres és un recurs molt conegut, molt utilitzat. Diguéssim que tothom l'acaba fent servir per una cosa o per una altra. Naturalment, el recurs principal pel català és el Termcat, no? Faríem un altar o alguna cosa a l'associació, però la IATE hi és, no? Llavors sovint has de fer el recorregut aquell d'anar a la IATE, buscar un castellà, llavors del castellà te'n vas al Termcat, ho busques, i fas allò que fem nosaltres, que anem saltant d'una cosa a l'altra. Però vaja, que és un recurs que s'hi troba tothom. Per exemple, molta gent, no? Jo ho vaig veure fa un parell d'anys, quan va sortir això de la RGPD, no? La protecció de dades, el reglament, clar, que tothom es va posar a redactar, no? els avisos legals de les pàgines web, llavors, al final tots, per una cosa o per una altra, ens vam trobar amb algun client que tenia alguna cosa, no? I és amb aquestes coses que acabes anant a la IATE i que acabes anant també molt sovint a el que és el Lex, no? Diguéssim, agafar un corpus i comparar-lo, no? Perquè només amb la base de dades terminològica normalment no en fas prou, no? També va passar molt això amb el tema de la nova normativa d'emissions, coses així que són coses que tenen molt impacte i que fins i tot jo crec que la IATE en aquest sentit la deuen fer servir també periodistes, no? Per veure com s'aplica. Crec que és evident que la interfície ha millorat d'una manera bestial i no només pel que és el look and feel, no? Diguéssim, l'aspecte, no? I la claredat, i perquè abans era com una mica prehistòric, no? Allò, anaves allà, sinó que també ha millorat molt el tema dels filtres, no? La possibilitat de buscar d'una manera molt més flexible, molt més àmplia, les referències que hi ha, no? La veritat és que s'agraeix molt i es nota molt la feina que hi ha al darrere. Clar, jo parlo molt des del punt de vista de la traducció escrita, no? És evident que els intèrprets també ho fan servir molt, no? Perquè com ja sabeu, no sé de quina mena de ram veniu els que sou aquí, no? Però clar, els intèrprets abans d'anar a interpretar es preparen, no? I per tant també consulten, no? I es preparen la seva terminologia. Per tant, és una cosa que ens afecta i que fem servir tots com a col·lectiu. I és necessari també per aquesta necessitat d'unificar certs conceptes i que tots parlem del mateix, no? Val. Clar, el que passa és que el problema de la IATE és que, clar, no està en català. Oh, no? Ara, l'altre dia vaig veure, no, que s'ha com publicat una mena d'extracció, no, des del Termcat, una cosa que són sobretot termes pel que vaig veure, no, del que és el cor dur de la IATE, no, que és la part més financera, jurídica.
Però, clar, com que no som llengua oficial, m'ha sobtat això que deies la Paula, no? Que ens ensenyava una entrada que hi havia xinès, no? I dius, per què hi ha una entrada que hi ha xinès? Si no és una llengua oficial, no? I el català... Bueno. Interna. Ah, val. Ja t'ho dic jo, que volem ser interns. Ara. Sí, val. Llavors, els companys, què em deien? Quan l'utilitzen, diguéssim, ara diré una tautologia. Bàsicament, la IAT és imbatible quan has de treballar amb coses que són normativa europea, a la que tu has de treballar amb normativa europea, no hi ha cap recurs que sigui millor que la IAT. Clar, si no fos així, malament aniríem, no? Però igualment també treballen, amb el que us deia abans, amb els recursos paral·lels de consultar corpus. Després, clar, és molt bona amb tot el que és tema jurídic, financer, econòmic, no? O sigui, realment és una base molt fiable, molt utilitzada. Ara, en altres camps hi ha més vacil·lació, ja no estem tan d'acord, no? Per exemple, hi havia una companya que em deia que ella que feia traducció mèdica la feia servir, però que sempre havies d'anar una mica amb pinces, no? Perquè s'havia trobat errors de vegades, fins i tot ja, no només de conceptes, sinó fins i tot errors ortogràfics, no? Que llavors ella avisava i tal. També jo, per exemple, que jo la feia servir amb coses d'enginyeria, de vegades trobes que hi ha entrades que són molt, molt àmplies, no? I més amb, clar, jo treballant des de l'alemany, no? Que tenen aquelles parauletes per cada cosa, no? Que són, no? Enginyèricament malaltissos, doncs clar, trobes que hi ha unes entrades que amb unes correspondències una mica estranyes, no? Llavors, hi ha alguns camps que sí que és útil, perquè a la IAT acabes trobant coses que potser no trobes enlloc, dius, no, aquest terme que no surt enlloc, que no he trobat res enlloc, a la IAT hi és. Ara, després, que no hi haurà cap referència i espavila't, no? I que en el fons també és això, no? La IAT és com una mena de font d'inspiració, de vegades, que vas allà i dius, ostres, no trobo el terme com deu ser, i busques per allà, mires què diu el francès, mires què diu l'italià, mires, no? És això, que la IAT com a font d'inspiració crec que també és una de les grans coses que fem els traductors. Clar, em deien també... Ah, no, espera, això us ho explico després. Després, una altra cosa que també fem els traductors que la fem servir és això de buscar en diverses llengües. Crec que és molt interessant això que dius de la possibilitat de buscar sense dir quina és la llengua d'origen, perquè de vegades jo de vegades vaig canviant la llengua amb la que busco, no? I llavors has d'anar tota l'estona allà clicant-la, canviant l'opció i és empipador. Però el fet de jo sempre, per exemple, quan busco, d'entrada sempre busco el que estigui buscant original i busco el francès, l'italià, l'anglès, l'alemany, que són totes les que parlo. I en cas de desesperació a vegades hi poso el romanès, no? Perquè no se sap mai. Vull dir que és molt útil el fet de poder veure també què fan les altres llengües. Jo crec que no només ens referim a la llengua, no?, d'arribada, al castellà, no? Em sobta, per això, que clar, que hi hagin camps o àmbits que estan com molt abandonats, no? A la IAT, per exemple, ara mateix, fa poc m'han encarregat una traducció d'un glossari terminològic de d'arts escèniques, no? Jo abans de ser traductora tenia una altra vida i treballava al teatre. Llavors és un tema que conec molt bé, no? Però clar, resulta que és un projecte europeu, no? O sigui, és un projecte europeu i estan fent un glossari multilingüe sobre arts escèniques. Llavors, clar, les arts escèniques és com una cosa que no és prou seriosa, entenem-nos, no? I llavors hi ha com una part de la IAT que potser trobo que hi trobo a faltar coses que també són d'abast europeu, que també acaben tenint implicacions a nivell europeu i que potser no hi tenen tanta presència. Què més? El que més es valora entre els traductors és les opcions de cerca que hi ha ara, no? I el fet que puguis restringir tots els resultats d'una manera molt específica, no? Amb els camps, no? Dins d'economia i en uns subcamps molt especialitzats. I això és molt interessant perquè, clar, és una base de dades tan massiva que realment necessites restringir-ho molt. I després tot el que és la informació addicional, no? Els traductors el que voldríem és l'eina total, no? Total, que tu vas allà, ho busques i amb un clic tens el corpus i amb un clic, no? I que poder tenir-ho tot en un sol lloc, no? Perquè al final el que acabem fent tots és tenint 300 pestanyes obertes, no? Sempre, ja n'hi ha 10 que estan fixades, no? Diguéssim que ja no es toquen, no? Però clar, és una mica empipador, sempre que t'anava a venir, ara vaig aquí, ara això ho he de buscar aquí, això ho he de buscar allà, no? I somiem, no?, per les nits, amb tenir una eina que realment pogués integrar-ho tot, no? Que fos una base de dades terminològica. Això que deies abans, que m'ha quedat com a mitges, del fet que estigui integrat amb l'Alex, que no sé si...
Has dit alguna cosa que tenia... Bueno, després en parlem, si cas. Perquè, clar, això és molt interessant, no? El fet de veure sempre el terme en context. El terme en context. Perquè, clar, les entrades grans, no? Les entrades principals, potser sí que tenen més context, però, clar, les petites, que segurament és amb la que més dubtes tindràs, és les que no tenen el context i és quan has de començar amb aquesta roda de consultar aquí i consultar allà, no? Bueno, que és la nostra feina, eh? No passa res, però voldríem que se'n simplifiqués, naturalment. Val. Què més? Això... Val, llavors, dels perors, no? El que no... Els problemes que hi veiem és això, d'una banda, els problemes d'errors que hi ha, amb aquesta neteja que és necessària que es faci, però que, clar, que és una tasca ingent, no? I que serà difícil. Després, que clar, és molt extens, hi ha duplicacions, no? I llavors, de vegades, i clar, has de saber molt bé el que estàs buscant. No sé, per exemple, en Alemanya el terme Antrieb, no? Que és com la... que es pot traduir de moltes maneres, no? Com a propulsió, com a sistema de, com a sistema motor, com a motor, no? Llavors, clar, quan busques, de vegades t'aclareix poques coses, no? Perquè és, perquè et falta aquest, el veure la col·locació, no? Realment, veure la col·locació del terme. Després hi ha l'altre problema que passa de vegades, que és que quan fem bases de dades terminològiques ens obsedim en la categoria gramatical, no? Diguéssim, estic traduint un nom, per tant, sembla que el que tu hagis de buscar és un nom, no? Un substantiu, no? Quin és el problema? Que hi ha vegades que hi ha llengües que les coses s'expressen d'una altra manera, no? Una cosa que en alemany potser la dirien amb un substantiu, nosaltres la diríem amb un verb, no? I això, a vegades, a les bases de dades, clar, és difícil d'integrar-ho, perquè no és una equivalència 1 a 1, no? Perquè no ho pots intercanviar, no? Llavors, clar, això és, bueno, és una realitat. També alguns traductors es queixaven que hi havia poques referències, que hi havia, no? Quan, tot i que no? Les fitxes han millorat molt, no? I entenc que les fitxes noves, clar, cada nou terme o cada millora que es faci ja anirà en aquesta línia, però clar, encara hi ha, clar, al final arrossegues, ja t'arrossega aquí una motxilla de dècades d'informació, no? I, però que clar, que llavors a vegades falten referències. És molt interessant també el tema de la fiabilitat, no? Que hi hagi aquestes estrelletes de fiabilitat, perquè et dona una mica de referència, no? Del que ets, diguéssim, de fins a quin punt tu pots prendre seriosament o no això. Després, vaig preguntar sobre això de la possibilitat de baixar, de descarregar-se, no? La IATE, a veure si algú ho feia servir, i no he trobat ningú que faci servir. Bueno, potser no m'han respost, eh? Però alguns em deien que és tan extens, encara que et puguis descarregar subconjunts de dades, no? Que és tan extens que al final integrar-ho directament no els era molt útil, que llavors ells preferien consultar com sempre i després el que hagin decidit que sigui el terme més adient, integrar-lo en la seva pròpia base de dades terminològica. Crec que és molt interessant també el que, això que deies de... No? Suposo que parlaves de Trados, no? Del fet que estigui automàticament integrat, suposo que MemoQ també ho deu integrar automàticament. El que no sé, perquè no ho he provat, és si amb aquests plugins realment tens accés a tota la informació que hi ha allà. Però, bueno, naturalment això és el camí, no? Diguéssim, el fet que la IATE que no hagis d'anar al web i entrar-ho, no? Sinó que directament en el teu entorn i en la teva interfície de treball ho puguis fer servir, no? I puguis accedir a tota la informació. I què més us volia dir? Val, això... Val. Potser una cosa que crec que es troba a faltar és la possibilitat d'interactuar amb la IATE, no? La IATE és com Déu, és allà i no li pots dir res, no? I sembla que d'alguna manera potser estaria bé obrir-se en un sentit més googleià, no? Diguéssim, que si tu vas amb una entrada i trobes un error, hi hagi un botonet, no? Que li diguis... Yes, Anna? Ah, sí, doncs, hi era, també? Ah, val, doncs... Bueno, sí, bueno, al final... Sí, que està bé, no? Diguéssim que quan trobis alguna cosa no hagis de buscar gaire, de dir, oh, i ara no, perquè al final fa mandra, no? Tu perdre el teu temps per avisar, no? Però que si fos més fàcil, que hi hagués com més diàleg, no? Amb l'usuari, potser, no ho sé, potser hauria d'haver-hi un usuari semi-intern, no? Diguéssim que no fos intern, però que poguessis afegir comentaris o fins i tot, no sé, valorar les entrades, saps? Que potser això us ajudaria a l'hora de netejar, saps? Si tinguéssiu que els usuaris us poguessin valorar les entrades, hi ha entrades que tothom et valorés negativament, diries que aquesta entrada no funciona i no cal que
bueno, no cal, sí que cal, però no cal que vagi una persona una per una, sinó que, no, si tinc unes valoracions negatives, doncs potser ens l'hem de mirar, no? Vull dir que seria d'alguna manera, i entenc que això per això és generar un flux d'informació addicional que s'ha de gestionar i que, no? I clar, i que ho complica tot, no? Però que sembla que el món va cap aquí, no? Que tots parlem de tot i ens comuniquem i dialoguem. Vull dir que jo crec que això seria interessant també. I després, bueno, ja volia apuntar una, no? Això que deies de la que començàveu amb traducció automàtica neuronal, aquesta mena de meca de la traducció, eh? Fa com por, neuronal, és com que se't posen al cap o alguna cosa. És un tema que, bueno, que a tots ens interessa molt, i tots els professionals, no? Perquè és allò de que ens quedarem sense feina, eh? No, això ja ho sabem que no. Però que crec que hi ha un perill, precisament amb allò que, enllaçant amb el que deia la Teresa al principi sobre els calcs, que és el fet de que les eines de traducció automàtica són mares, no? són mares de calcs, no? Perquè el pitjor calc de tots ja sabem que no és el terminològic, no? Sinó que és el calc sintàctic, no? Que aquest és el, i clar, per mi, jo que he estat, bueno, algun cop he fet revisió de coses que estan posteditades, no? Sabem, la postedició, no? Diguéssim, el fet que hi ha una cosa que es tradueix automàticament i després una persona humana la tradueix partint de la traducció automàtica. Clar, això, a la llarga, pels traductors, jo crec que és un problema molt seriós, perquè quan tu et passes el dia llegint traduccions incorrectes, tot allò se't posa al cap, se't posa aquí dins, no? Això és com, per exemple, aquí a Barcelona, no? Que ara tot el dia diuen se m'ha caigut, no? Se m'ha caigut gent que mai havia dit se m'ha caigut, diu se m'ha caigut. I per què passa això? Perquè s'ha naturalitzat tant, perquè ho has sentit tant, que ja no et sona estrany, se m'ha caigut. Doncs els traductors, el perill que correm quan el tema de la postedició és exactament el mateix, de tant sentir unes estructures que les ha traduït una màquina, de tant llegir-les, al final les dones per bones, les naturalitzes, no? Per tant, jo crec que s'ha d'anar molt en compte i bueno, t'has de marcar unes hores per fer postedició, perquè si no se't podreix el cervell, no? I això, i que, bueno, que cal anar especialment en compte amb els calcs, llavors. I això, bueno, això només ho volia apuntar. I ja està, us volia explicar això. Moltes gràcies, Carlota. I ara és el torn, com a representant del Parlament de Catalunya, d'Agustí Espallargas, que forma part del Departament d'Assistència Lingüística. Assessorament lingüístic. Assessorament lingüístic. Llicenciat en Filologia Catalana per la Universitat de Barcelona, va fer els cursos del programa de doctorat sobre lingüística aplicada i lèxic de l'IULA. A l'UPF. Va treballar aquí a la casa amb el Corpus Textual Informatitzat de la Llengua Catalana, que era un projecte del Diccionari del Català Contemporani, de l'IEC, i també com a tècnic de les oficines lexicogràfiques de la secció filològica en la preparació de la primera i la segona edició del DIEC. També havia fet col·laboracions en el Servei de Llengua de la Universitat de Barcelona i en el TERMCAT. Actualment, funcionari per oposició del cos de lingüistes del Parlament, escrit al Departament d'Assessorament Lingüístic, on fa tasques de correcció, formació, assessorament lingüístic i terminològic i traducció. I una última cosa, que és que va ser membre de la Junta de l'ESCATERM entre el 2009 i el 2015-16. Endavant, Agustí. Bueno, jo, a veure, el que faré una mica és presentar-vos el Departament on treballo. Faré algunes referències a la traducció, a la feina de traducció de terminologia que fem i introduint de tant en tant referències a la IATA quan la fem servir. També parlaré d'alguna petita col·laboració que vam fer nosaltres a la IATA fa molts anys, o fa uns anys, i al final tenia una mena de consideracions que les llegiré i les més concretes, algunes s'han quedat contestades o són les mateixes inquietuds que tenim tots i amb la teva intervenció algunes han quedat ja aclarides. I després també de saber el divendres això que ha publicat el TERMCAT de la traducció d'alguns, de l'establiment de termes de la IATA, també algunes coses m'han quedat una mica com desfassades, algunes queixes que jo tenia, però bé, sempre, motius per queixar-se sempre hi ha i per afalagar també. O sigui que, bé, començo. Ho llegiré una mica així, més o menys, com pugui, no llegiré, però... Bé, els lingüistes del Parlament adscrits al Departament d'Assessorament Lingüístic, perquè els lingüistes del Parlament estem en diferents llocs, però la majoria estem en un mateix departament.
tenim l'encàrrec de vetllar per la qualitat lingüística dels textos que produeix la institució parlamentària. Aquesta qualitat s'ha d'entendre en un sentit ampli, gramatical, terminològica, traductològica, textual o discursiva, de redacció i adequació al registre, etc. Malgrat el que pugui semblar, els lingüistes adscrits al Departament d'Assessorament Lingüístic no només revisem o modifiquem o corregim textos legals o jurídics, sinó també de tipus administratiu, protocolari, declaratiu, periodístic o divulgatiu. Però és veritat que la tasca d'assessorament lingüístic i control terminològic que porta a terme el Departament en relació al llenguatge legislatiu, com el llenguatge d'especialitat, és característica i exclusiva del nostre Departament i és important especialment perquè estableix el model de llengua de les lleis de Catalunya. En aquest context, doncs, en aquest context nostre d'especialització, se sotmeten a l'assessorament i a la revisió lingüística les lleis, les mocions, les resolucions i també altres textos parlamentaris, declaracions institucionals, etc. Per tant, incidim sobre els textos de les iniciatives parlamentàries en tramitació que acaben sent textos aprovats per òrgans de la cambra com el ple i les comissions. En aquesta feina, doncs, assessorem lingüísticament les ponències i les comissions i tot això ho fem coordinadament i en col·laboració amb els serveis jurídics que assumeixen la responsabilitat última sobre els textos aprovats des d'un punt de vista tècnic i jurídic. Tot això, la descripció de les feines del nostre departament està descrit en un document que es diu Estatuts del Règim i el Govern Interior del Parlament de Catalunya, que és un document que aprova una comissió habilitada per fer-ho. Allà està molt detallat, tant la feina que fem nosaltres com la feina en general de tots els lingüistes del Parlament. I després el que és més important també la inclusió de la nostra feina en el reglament del Parlament, sobretot a partir de l'última modificació que es va fer. Bé, no us ho llegeixo, però allà es parla de com nosaltres intervenim en col·laboració amb els serveis jurídics i com assessorem les ponències, les comissions i altres feines que fem. I això és molt important perquè aquest text és un text amb rang de norma jurídica derivada de l'Estatut i, per tant, se'ns reconeix aquesta funció i per això ja també hem creat un cos de lingüistes. Llavors, ara dos apunts molt breus sobre la terminologia i la traducció. Com és sabut, les lleis de Catalunya es tramiten al Parlament en català, però també tenen per llei versions oficials en occità, en la versió aranesa i en castellà. Aquesta feina de traducció del català al castellà i a l'aranès l'assumim els lingüistes d'ofici, l'hem de fer sempre, els lingüistes del Departament d'Assessorament Lingüístic. I llavors, per encàrrec, a més, hem de fer molt sovint traduccions d'altres llengües, per encàrrec d'algun òrgan de l'administració parlamentària o del govern. Hem de traduir altres llengües que no són oficials, com l'anglès, el francès, l'alemany, l'italià, alguna vegada també el basc o el gallec, com es va fer amb l'Estatut. Aquestes traduccions s'encarreguen sempre a traductors externs professionals, qualificats, i si pots, amb experiència o experts, si pots fer qualificats en el llenguatge legislatiu o jurídic, o bé a especialistes en la matèria de què tracta el text. Llavors, el que fem nosaltres és revisar les traduccions per garantir que són completes i assegurar que hi ha una coherència terminològica interna dintre del text. I pel que fa a l'activitat de traducció al Parlament, no des del català, sinó cap al català, també en fem i acostumen a ser documents normatius de treball que poden anar des de textos divulgatius o més especialitzats. I sempre són per encàrrec d'algun òrgan de la cambra o algun servei o departament de l'administració parlamentària. Per exemple, alguna ponència que tracta doncs, de la legislació en el joc, d'una nova llei que s'ha de fer, doncs, ens demana, tradueix-me aquest text de la legislació belga, en què es parla de tot això, perquè llavors el lletrat o el jurista té informació de primera mà, igual perquè no domina prou l'anglès o l'alemany o el flamenc o el que sigui, ho traduïm, ho fem traduir, ho revisem i ho passem. O bé, traduïm també a vegades a normativa estrangera, pel mateix motiu, perquè les ponències o les comissions ho necessiten, o algun òrgan de la cambra, o bé perquè algun òrgan de la cambra ens demana que s'ha de fer divulgació d'aquella norma, per exemple, en català, com es va fer amb la traducció dels tractats de la Unió Europea, que el Parlament ens vam encarregar de traduir la versió consolidada dels tractats i de la Carta de Drets Fonamentals de la Unió. Llavors això té una divulgació externa, es penja al web del Parlament i llavors tens la versió oficialitzada, perquè l'hem fet nosaltres. En el cas de la traducció de la normativa europea esmentada, el procés va ser molt complex i es van prendre la versió en francès com a versió primera,
paral·lelament amb l'anglès, i es van haver de tenir molt en compte, evidentment, com explicàveu als traductors, les diferents traduccions en altres llengües, perquè el català no hi és, especialment les romàniques, com el castellà, el portuguès o l'italià. És especialment en aquests casos, en la tasca d'establiment d'equivalències catalanes de termes en català, que és de gran rellevància l'ajut de bases de dades multilingües, com la IATE, i també de tècnics i experts a qui podem consultar. Veureu a punt de la terminologia. Bé, és evident que, a banda de la fraseologia o de les fórmules textuals pròpies del llenguatge legislatiu, les lleis contenen un cabal terminològic molt important, un lèxic propi i específic de la matèria sobre la qual legislen. Això afecta tant termes ja consolidats com mots que s'hi converteixen, que s'especialitzen en el context d'una llei o norma concreta. Aquí faré una referència a les definicions en les lleis, que podeu... Sabeu, ja a vegades les lleis defineixen els termes, llavors en fan com una mena de jurisprudència terminològica. En aquella llei aquest terme vol dir això, i en principi ha de ser el mateix que vol dir en altres àmbits, però llavors t'has de posar una mica d'acord amb el sector i també amb el TERMCAT o amb el CERCATEM per consolidar aquell terme. Llavors, els exemples d'àmbits i termes de les lleis n'hi ha tants com coses sobre les quals es pot legislar, els residus, el dret civil, la salut, l'educació, la indústria, els serveis socials, etcètera, etcètera. En aquesta feina hem de vetllar sobretot per la universitat terminològica i per la precisió semàntica d'aquests termes usats en una norma determinada. En resum, doncs, els textos legislatius generen sovint nova terminologia i també, sobretot, moltes vegades la consoliden. I, per tant, és molt important tractar de la manera més rigorosa, contrastada i consensuada possible aquesta terminologia incipient o en procés de consolidació. És evident que per fer això necessitem recursos que ens ajudin en aquesta tasca per precisar els límits semàtics de cada concepte, tal com ho hagi pogut fer la normativa estatal o europea, i també prendre decisions sobre la forma de les denominacions. Per decidir doncs, si recorres a l'habilitació semàntica o acceptes un calc o estableixes un terme nou. En definitiva, la mateixa feina que fa qualsevol òrgan o unitat que tingui encomanada aquesta tasca o faci treball terminològic. Recorrem també a experts o especialistes, que poden ser els tècnics que han preparat el projecte de llei, els diputats de la ponència, els mateixos destinataris d'aquella llei, si és algun col·legi professional, per exemple, o algun grup que ha presentat una iniciativa legislativa popular, que són els primers redactors d'aquell text, que després es modificarà molt, però que d'allà ja comences quan ja te'l passen, ja comences a veure termes i dius, això... I et fas com un corpus, això em portarà problemes o no, o això ho començo a buscar perquè a part de la correcció de la redacció saps que terminològicament allà hi ha molt de marro, no? I llavors et prepares en aquest sentit. I a part de consultar, fer totes aquestes consultes que es poden fer directament a través del lletrat de la comissió, si t'accepta les teves preguntes, els hi fa les preguntes directament, si tu assisteixes a la ponència, que normalment hi podem assistir, també pots preparar-te qüestions que tens per preguntar-los, o bé a través d'informes lingüístics si allò ha de quedar per escrit. I sobre la IATE, doncs, a part d'aquestes consultes dels especialistes, doncs, com he portat també, doncs, consultem bases de dades com el CERCATERM, evidentment, i la IATE i altres. Pel que fa a la IATE, cal dir que el fet que sigui multilingüe i que proporcioni contextos d'ús dels termes és molt útil per conèixer i contrastar les denominacions d'altres llengües properes, francès, castellà, italià, portuguès i, evidentment, també l'anglès. I en aquest sentit també són molt útils les informacions associades a cada entrada de la IATE, a part de la denominació, com ja s'ha dit, la marca de fiabilitat, la definició, la font, el context d'ús, la marca de recomanació, quan hi ha més d'una equivalència, etc. Ara faig un breu excurs sobre una petita col·laboració, perquè és l'únic contacte directe que nosaltres vam tenir amb IATE l'any 2006. És a dir, ara tenim accés com a usuaris externs, però el Parlament va tenir una assessora lingüística al nostre departament col·laborant directament amb la IATE l'any 2006. En concret, aquesta col·laboració va tenir lloc en el marc d'una estada en pràctiques de 4 mesos a la Unitat de Qualitat, Coordinació, Terminologia i Documentació del Departament d'Espanyol de la DGT, almenys el 2006 es deia així, i la feina inicial va consistir a traduir un glossari d'uns 130 termes de l'espanyol al català de l'àmbit de la defensa de la competència. Tots aquests termes i altres que s'havien de revisar havien de formar part de la IATE, que llavors partia de l'antic Eurodicotom,
per poder-los fer consultables públicament amb garantia de qualitat terminològica i normativa. I la intenció era que també en un futur immediat la feina perdurés en el temps, amb petites col·laboracions regulars, que per poder anar alimentant la IAT en català aquesta relació es consolidés i s'oficialitzés mitjançant algun conveni institucional o alguna col·laboració oficial. Es tractava d'oficialitzar o normalitzar d'alguna manera l'assessorament en català. En aquell temps tampoc no sé si el TEMCAT ja hi començava a fer coses. Després crec que sí, evidentment moltes. De tota manera, aquestes fitxes en català només es podien consultar a nivell intern en aquella època i no era possible una consulta universal. Només internament i mitjançant una clau d'accés. Sembla després que per canvis polítics aquesta col·laboració no es va convertir mai en un conveni i finalment no va anar més enllà d'aquesta breu estada que us explicava. I bé, a part d'això, que ens afecta només a nosaltres, sinó en definitiva el que hem vist també que al final tampoc el català no ha acabat apareixent a la IAT a nivell intern. No sé si alguna fitxa com ja el xinès que et pot sortir, no sé si el català et surt. En principi, almenys com a usuaris externs i evidentment com a llengua de cerca tan boigués perquè hi ha el criteri aquest que només hi ha les llengües oficials. No? I no sé, acabo. És evident que l'ajut inestimable d'una base de dades com aquesta per la feina que fem, els lingüistes del Parlament assignats al Departament d'Assessorament Lingüístic, és útil per diversos motius. Perquè és multilingüe, perquè té una interfície de consulta clara amb la qual et pots familiaritzar fàcilment, per totes les associacions que cada fitxa té associades i pel tipus de fonts de què s'alimenta. Almenys en el nostre cas ens va molt bé. D'una banda, perquè hi ha un gran cabal de textos normatius i jurídics que fa que gairebé sempre trobem el terme referit al camp que ens interessa. Evidentment no en català, però llavors fem la feina aquesta d'anar comparant. No? I de l'altra, perquè inclou textos metalingüístics. He vist també que moltes vegades les fonts són textos o manuals o guies d'estil. Això també ens va bé, perquè a vegades hi ha... departaments a unitats, per què entès, són departaments a unitats de la Unió Europea que ja han debatut o s'han plantejat aquell terme i llavors algun lingüista o traductor ja l'ha resolt i allà està explicat, perquè no sé si hi ha el punto i coma o altres publicacions o textos interns de caràcter lingüístic o de recomanació lingüística, terminològica o d'estil, que també inclouen solucions a problemes terminològics. Per tant, podríem respondre que sí, que a nosaltres ens serveix molt per la feina que fem, pel perfil que tenim d'assessors lingüístics, que fem a la vegada de traductors i terminòlegs, però evidentment no podem deixar de dir que el profit que en podríem treure seria molt més gran si la base de dades inclogués entrades en català. Evidentment és diferent el profit que en treu un traductor al castellà, al francès, a l'anglès o a qualsevol de les llengües oficials, que tradueix directament a la llengua pròpia i troba ja una resposta o més d'una en aquesta llengua. Tant una mica expressar la necessitat de disposar d'accés a bases de dades de terminologia en l'àmbit de la traducció legislativa i jurídico-administrativa que incloguessin el català. I res més, les consideracions que tinc algunes preguntes que podrem desfer després sobre els usuaris, sobre la presència del català encara una mica insistent, i també sobre els continguts i l'estructura de la base. Però, si de cas, després, això és el que us volia dir. No? Moltes gràcies, Agustí, per la teva intervenció. Puc aclarir, crec, que la DGT deu ser de la Comissió Europea. Direcció General de Traducció. Sembla que era de la Comissió, sí. De la Comissió Europea. Alguna cosa ha de servir haver-hi treballat en allà, no? I passem ara al torn d'aquestes primeres intervencions a la Marta Grané i Frank. Jo penjaré allà perquè tinc alguns exemples que anirà bé de veure'ls. Sí. I aprofito per dir que, segons em va indicar, es va graduar en Filologia Catalana a la Universitat de Barcelona i a continuació va cursar postgraus en lexicografia i en traducció a la Universitat Pompeu Fabra. Des del 1999 treballa com a terminòloga al TERMCAT, al Centre de Terminologia per la Llengua Catalana, on ha fet feina i té experiència en els àmbits de la gestió de projectes terminològics, l'atenció de consultes dels usuaris i les estratègies de comunicació i de recursos en línia. Actualment és la responsable de productes i serveis d'aquest organisme. I té la paraula. Moltes gràcies a tots, Miquel Àngel. Jo tinc només un suport perquè posaré alguns exemples pràctics i anirà bé potser de llegir-los perquè així no ens perdrem tant. Per respondre a la pregunta feta a la taula rodona, a mi em toca parlar de la utilitat de IATE
no per la traducció, perquè el TERMCAT no traduïm, sinó des del punt de vista del treball terminològic que duem a terme, que per nosaltres té l'objectiu d'oferir recursos terminològics en català. I ho faré d'una manera pràctica a partir d'exemples concrets de treballs en curs. I en algunes qüestions ja dic que coincidirem amb els meus companys perquè ja han tret alguns aspectes que, pel que veig, són força comuns. La IATI com a font de terminologia especialitzada i multilingüe. En la nostra activitat terminològica pràctica tenim com a matèria de treball d'entrada tots els àmbits d'especialitat i en el nostre cas, sigui des de l'elaboració de diccionaris sectorials com des de l'elaboració del tractament de la resolució de consultes puntuals, ens podem trobar davant de tot un ventall possible d'especialització terminològica. Ens podem trobar davant del nom per a una papallona invasora, per a un fenomen meteorològic, per a una preparació culinària de moda, per a un ciberatac informàtic, per a un assaig clínic, etc. En general, i en això ja hem coincidit, el IAT és molt bona eina de referència, una mica d'inspiració, el que deia la Carlota, no? En terminologia referida a àmbits com l'administració, el dret, l'economia i la política europea, per raons òbvies atesos als àmbits dels organismes que hi ha al darrere. I també en ocasions, i això també ha sortit, perquè apareix nova normativa en àmbits de tradició reguladora, com per exemple l'alimentació, l'urbanisme, i en aquests casos és difícil documentar en contextos especialitzats formes de recent aparició. I sí que ja té, sovint disposa d'una fitxa relacionada, atenent, suposo, la necessitat de traduir regulació específica en diverses llengües. Per tenir més dades concretes i anar a concrecions de què, en què ens és útil i què no i què hi trobem o no, he triat un petit corpus de 15 termes que podia haver escollit de qualsevol diccionari disponible, però els he triat d'un apartat que nosaltres tenim a la pàgina web, que són els apunts terminològics. Ara hi anem. Aquí. No, on hi vaig? Ai, se m'han anat, espera't. Anem a obrir-me el navegador. Ratolí, disculpeu, que això queda molt avall, farem aquí. Tenim un apartat a la pàgina web que són, vaja, que he fet malament, aquest, que són apunts terminològics d'actualitat, en què comentem terminologia un o dos cops per setmana. Passa alguna cosa que no puc entrar a la pàgina? Sí, però abans ja ho he triat, eh? En què comentem aspectes terminològics d'actualitat vinculats a termes. I he agafat els, com els 15 darrers, els que trobarem aquí sota, i he buscat aquests termes a IAT, en aquest apartat. Si anem tirant avall, els trobarem. Són aquests apunts. No? Ai. Que en publiquem una o dos cada setmana i hi ha terminologia diversa de tots els àmbits d'especialitat. No? Aleshores, si jo recupero els termes que he anat agafant d'aquesta llista, ja els tinc aquí, ara vaig avall, aquí. Doncs, per exemple, m'apareixien els darrers apunts, el greening, que és les accions destinades a fer que els productes siguin més respectuosos amb el medi ambient, en català és ecologització, i si efectivament a l'IATA hi ha una fitxa sobre aquest concepte. L'anterior era sobre les fake news, en català notícies falses o enganyoses, també hi havia una fitxa IATA sobre aquest concepte. També vam comentar el chatbot o virtual assistant, en català bot de conversa, assistent virtual o assistent de veu, també l'IATA té fitxa sobre això. Quan ara fa un parell de setmanes hi va haver la crisi de Thomas Cook, vam comentar el tour operator, en català operador turístic, també ja té ja una fitxa. El mes de setembre és el mes de la verema i vam comentar alguna terminologia de l'àmbit del tast de vins, l'aftertaste, de l'àmbit de la vinificació, també ja té ja una fitxa. La identitat digital, digital identity, també té fitxa ja té. També recordareu que fa 3 o 4 setmanes es va parlar molt de l'animalisme en català. Al IATA hi ha la fitxa dels animal rights. Per tant, de moment, tota aquesta terminologia d'actualitat l'hem anat trobant. A l'estiu vam comentar termes de malalties típiques d'estiu.
amb els termes d'enterovirus o salmonelosi, que també tenen totes dues fitxa IATE. I pel mes de juliol hi va haver a Barcelona els World Roller Sports, i aquest sí que és un terme que jo no he sabut trobar, el terme roller sport, que en català vam fer la proposta esport de roda petita, aquí no he sabut trobar la fitxa de IATE. A l'estiu també es va comentar en qüestions de dermatologia el fototipus o fototip, el phototype, que també té fitxa. I un altre terme curiós que està entre el medi ambient i esport, que és una activitat que es diu plogging, que en català s'ha fet la proposta de córrer, collir o córrer i netejar, que consisteix a fer una cursa, una activitat de córrer i alhora recollir residus. Aquesta no l'hem trobada. Igualment, a l'estiu vam comentar el heat stroke, el cop de calor, que sí que té fitxa. Com que vaig anant enrere, el mes de juny sempre hi ha el dia de l'orgull LGBT i nosaltres vam comentar un terme que és non-binary o gender queen, que són les persones que es consideren de gènere no binari, que no s'identifiquen ni en el masculí ni en el femení. De l'àmbit de la sociologia no he sabut trobar aquesta fitxa. I també en motiu d'un diccionari del ioga, termes del ioga que estem treballant, els asanes, tampoc he sabut trobar la fitxa jo a l'IATE. Però podem dir, no, fins i tot per sorpresa meva, que la majoria disposen de fitxa IATE, tot i no ser potser d'aquests àmbits que hem anomenat abans. En el nostre cas ens interessa que hi tinguin denominació anglesa, castellana i francesa, que són les llengües que a nosaltres ens serveixen de base per les nostres fitxes i també per aleshores buscar les alternatives catalanes. I en la majoria d'ocasions també tenen definicions o contextos aclaridors dels usos. Aquesta informació ens serveix doncs, per l'estudi del concepte a nosaltres, per documentar altres llengües europees i també remarcaria una qüestió que ja ha sortit abans, la utilitat de la ponderació de les fonts amb el símbol d'estrelletes, que en casos de molta variació denominativa, nosaltres que recollim equivalents en altres llengües només perquè apareixen en fonts documentals de referència, no perquè nosaltres els donem com equivalents d'ús, ens ajuda molt a valorar la informació. Complementàriament a aquesta llista, n'he fet una altra, que és la que em surt a continuació, que són noms d'atacs informàtics. Aquest és una casuística una mica diferent, però també m'ha agradat comparar-lo, perquè són 20 termes que actualment estem estudiant, perquè es tracta de neologismes de l'àmbit de la ciberseguretat, concretament noms d'atacs informàtics. Són formes que ens han arribat perquè especialistes de l'àmbit ens les han demanat, perquè les han d'utilitzar i volen saber en català com les fixem. Tenen ús pràcticament només en anglès i ni les altres llengües del nostre entorn hi trobem alternatives. I en català estem valorant quines alternatives serien possibles i de fet n'estem fent dossiers de normalització perquè aquesta setmana mateix el Consell Supervisor s'hi pronunciï i digui què hem de fer en català. Aquestes ja no us explicaré què és en cada cas, però us llegiré la llista. N'hi ha una vintena: ad injection, ad stacking, pixel stuffing, cookie dropping, domain spoofing, blue bagging, blue snarfing, que aquest blue ve del Bluetooth, no? Pràctiques d'introducció que fas a través de Bluetooth, angler phishing, shoulder surfing, tots aquests no els he trobat a IATE. No hi ha fitxes d'aquests tipus d'atacs. El tailgating sí que té una fitxa IATE. Això potser és un concepte una mica més antic, que és quan tu t'enganxes a una altra persona per entrar il·legalment en un lloc sense permís. En anglès té aquesta metàfora. El bashware tampoc no hi és. Quatre que venen ara sí que els he trobat: el booter, el cross-site scripting, el cracking i el cryptojacking, que el cryptojacking té a veure amb les criptomonedes. És una mineria il·legal de criptomonedes, és fer uns càlculs de manera il·legal, no? Per calcular i generar criptomonedes. L'information leakage no. Sí que hi ha l'overlay i el payload, i tampoc hi ha el pulse wave i el text bomb. Bé, en aquest cas potser és una mica opac tot això per nosaltres, però són realment 20 conceptes que nosaltres tenim ara amb dossiers, amb definicions que els especialistes ens han proveït. Però fins i tot en aquest cas, potser una mica menys de la meitat, però déu-n'hi-do també els termes que hi hem trobat, no? Segurament no hi són perquè és per les raons de poc o escàs ús en la tipologia de textos que es tradueixen als organismes. I jo també ara vaig a la pregunta: el català on és, no? Des del nostre punt de vista, no podem deixar de banda que IATE no ofereix la consulta pública de terminologia catalana, tot i que els recursos terminològics en català són prou amplis i de qualitat per mereixer-s'ho. Per això, l'existència d'iniciatives encaminades a facilitar la inclusió de terminologia a l'eina, l'Agustí abans això ja ha fet esment, o si més no per fer palès la possibilitat de completar amb terminologia catalana aquesta base de dades és necessària. I només ara presentar a continuació un projecte i un nou recurs en aquesta línia.
Arran del que es comentava abans, que la base de dades IAT es va posar a disposició pública per la descàrrega l'any 2014, doncs això va representar un canvi significatiu en una tipologia d'usuaris, més aviat investigadors o equips d'enginyeria lingüística, no? Paral·lelament, la llengua catalana també disposa de corpus que es poden descarregar, multilingües i d'accés obert. I d'aquí va néixer la idea de treballar per treure profit de tot aquest cabal terminològic. Concretament, ens vam aliar un equip de recerca de la UOC amb el TermCat. I aquest projecte s'ha basat en compilar informacions per mitjà d'eines d'enginyeria lingüística a partir d'aquests diferents corpus. D'una banda, les dades disponibles de IATE, i de l'altra banda, corpus catalans, que concretament en aquesta primera fase han estat el DOC, la terminologia oberta del TermCat i també la Viquipèdia. Una mica per resumir-ho, i aquí la sala hi ha la Mercè Vázquez, que en forma part, vull dir que més en detall són els tècnics que saben més quins processos han fet, però una mica per resumir-ho, s'han creat corpus paral·lels especialitzats, dels quals s'ha extret de manera automàtica les denominacions en castellà i anglès de IATE, i juntament amb les denominacions catalanes que s'han identificat en corpus paral·lels de gran volum, amb l'ús de models de traducció que es basen en sistemes de traducció automàtica estadística. Aquí, abans hem entrat, a veure si encara ho tenim, a la pàgina web del TermCat, sí. I això ha resultat en un recurs que hem posat en format de diccionari en línia, tot i que diccionari, tampoc podem dir que sigui un diccionari com els que fem, no? Però per la consulta d'aquestes fitxes resultants, que han resultat ser més de 16.000. És el IAT en català. N'han resultat això, més de 16.000 candidates a fitxes, perquè la informació d'aquí evidentment no està tota revisada ni validada perquè és fruit d'aquest casament automàtic. I aquestes fitxes, si n'entrem una, tenen com a informacions... Ai, això va molt amunt i avall ràpid, no sóc jo, disculpeu. A veure, la d'abans, una que hi havia... Ai, no el trobaré... Bueno, igual. Volia ensenyar-vos una fitxa que he obert abans. Deu ser aquesta. Sí, aquestes fitxes apareixen amb denominacions catalanes i habitualment diu el corpus d'on procedeixen. En aquest cas, arrendament ve de les TOs del TermCat. També s'ha trobat una denominació contracte d'arrendament que ve del DOC i de TermCat i una denominació lloguer que ve d'un altre TO de TermCat. Totes les denominacions en castellà, francès i anglès de IATE i el codi de la fitxa IATE i també l'àrea temàtica aquesta de l'Euroboc procedent de IATE. I en els casos en què en aquestes dades que s'han compilat automàticament, concretament en aquesta primera fase només les fitxes de la terminologia oberta del TermCat, hi ha una definició que correspon a aquest concepte, també s'ha afegit. I cal dir que totes aquestes dades també s'ofereixen en format de descàrrega TBX en el diccionari mateix. Per tant, un futur de col·laboració, hem de parlar, no? La voluntat d'aquest projecte, just inicial i que té moltes parts per revisar, és la millorar i créixer tant amb la incorporació de noves estratègies de tractament de les dades com també amb noves dades disponibles en bancs d'accés públic. I tota aquesta terminologia està a disposició de la Unitat de Coordinació Terminològica del Parlament, de TermCort, que és el gestor de IATE, que és amb qui nosaltres vam tenir contacte inicialment fa uns anys, perquè es pugui incorporar també la versió interna d'aquesta eina terminològica, d'acord amb un conveni que el TermCat hi va signar el 2015. Per tant, gràcies. I ara acabem de comentar el que hagi sortit. Gràcies, Marta, per la teva primera intervenció. Després d'aquest primer torn inicial de cadascú d'ells, doncs anirà bé que pugi també de nou la Paula Zorrilla i bé, podem fer un primer torn d'aixecar braços o de respondre preguntes inicials entre els membres que tingueu de la... Fem potser un primer torn de preguntes que hi hagin pendents de contestar i aleshores passem a continuació, després d'aquestes
respostes creuades a un torn, demanaré d'aixecar braços per fer un torn d'intervenció del públic assistent. Hi havia potser una pregunta pendent que recordi, o tu tens pendent preguntes que s'han manifestat al llarg d'aquestes primeres intervencions, oi? Sí, potser puntualitzar amb algunes... alguns dels comentaris que han fet els companys, molt, molt interessants les presentacions, moltes gràcies. Pel que fa a més interacció amb els usuaris públics, en cada fitxa, però hi ha que entrar dintre de la fitxa, i és veritat que ara com hem facilitat l'accés a la informació des de la pàgina de resultats, potser la possibilitat d'enviar comentaris queda menys visible, ja que fer un clic més, ja que entrar dins de la fitxa completa per poder enviar comentaris. En rebem regularment dels usuaris públics per a fer correccions, suggeriments de conceptes encara no coberts a la base, i gestionem aquest feedback, aquest retorn de la informació regularment, així que, però hi ha que entrar dins de la fitxa completa. Però prenc nota perquè podem facilitar possiblement més aquest intercanvi amb els usuaris. Sí que vam comentar en algun moment la possibilitat de donar al públic la possibilitat de valorar les fitxes, i també veure... tenir en compte d'aquesta valoració per a després a la rellevància en l'ordre dels resultats. Com bé heu apuntat, heu imaginat, és una informació encara difícil de gestionar per la nostra banda, perquè no, els recursos cada vegada són més limitats, però són idees que potser es materialitzen més endavant quan tinguem un poc menys de feina per a tot el que fa als grans desenvolupaments. Així que potser veurem coses en aquest sentit. Després, pel que fa a la cobertura de la terminologia, depèn molt dels programes de treball de les diferents institucions. Són 10 institucions que cooperen, algunes més activament que altres perquè tenen molts més recursos darrere que altres. Depèn molt dels programes de treball, de les prioritats que tenen marcades. Normalment tenen ja un programa de treball marcat a principi d'any que correspon amb les prioritats de la seva institució i amb les prioritats europees. Després sorgeixen també necessitats puntuals dels lingüistes que es valoren durant l'any i s'intenten incorporar, però depèn molt de les prioritats. Potser les arts escèniques fins ara no ha sigut una gran prioritat, però potser en el futur ho siga, i aleshores hi haurà més contingut en aquesta àrea. I després, pel que fa a la integració amb el repositori de legislació europea Eurlex, de moment el que hem fet com a una primera, un primer exemple d'interoperabilitat és recuperar les fonts, el títol. Per exemple, quan un traductor està omplint una fitxa o modificant una fitxa i vol utilitzar com font del terme o del context o de la definició un text legislatiu d'Eurlex, no cal que vagi a Eurlex a copiar el títol i copiar la URL, sinó que ho pot directament consultar des de IATE, sabent el número del document o l'any, si l'any i el número o la referència interna del document, obté una llista de resultats i d'ahí selecciona, i és específic en la llengua en la que està treballant el lingüista. Així que estem intentant que les fonts se codifiquen de la manera més harmonitzada possible. No volem que cadascú, jo copie mig títol, jo copie aquesta URL que l'he trobat en Google, però que apunta a un document legislatiu Eurlex. No, volem que siga la URL oficial i el títol oficial. Així que estem intentant que el traductor o el lingüista recupera aquesta informació directament i no... per a que estigui més harmonitzada en totes les llengües.
Aquesta és la primera integració que hem fet, però amb l'extracció terminològica, sobretot l'extracció terminològica bilingüe, que treballarem més en detall l'any que ve, i amb la possibilitat de trobar més contextos, que també és una de les millores que volem fer, vindran més possibilitat d'interacció amb aquesta eina. Després, pel que fa a la presència del català, que heu mencionat tots i que entenc que és el principal interès normal, no, de moment són les llengües per als usuaris públics, són les llengües oficials i de moment és aquest el principi que es segueix. Sí que s'ha discutit i se discuteix regularment, periòdicament ens arriba aquesta qüestió sobre la taula, no només per al català, sinó per a altres llengües. Sí, sí, sí. Per què estem fent, no? Sí, però per podria preguntar si hi ha motius polítics al darrere, també, però bueno, sí, això ja seria sí, massa... No. Però per altres llengües com el noruec i l'islandès, que tenen també convenis especials amb la Unió Europea i tenen un estatut especial, s'ha discutit en nombroses ocasions. La principal barrera, que potser es podrien trobar no, de manera no molt difícil solucions, és la manca de recursos interns per a validar el contingut. I si ens arriba després un retorn de la informació, com ho gestionem. També tenim, la llista de llengües a la IATE, crec que són unes 180 llengües visibles al públic, són les 24 oficials, però a l'interior tenim dades en moltíssimes més llengües i en català tenim dades també. I estan a disposició dels usuaris interns de moment. Validar, el que hauríeu de fer és establir algun tipus d'acords de col·laboració amb altres institucions de les llengües que no són les vostres. Ho dic perquè és una llàstima. Sí. El que passa aquí és per exemple, hem sentit que hi ha alguns acords, ja ha segut el Parlament, els serveis lingüístics del Parlament i en concret la unitat de coordinació terminològica, TermCord, qui ha, diguem, fet més contactes en el món universitari o institucional amb altres llengües no oficials. Però aquí darrere de la gestió de IATE hi ha 10 institucions de la gestió del contingut. La gestió de l'eina és el centre de traducció, però la gestió del contingut hi ha 10 institucions. Hi ha que trobar acords, hi ha que veure com s'organitza la feina, on són les prioritats. Està clar que per al català jo crec que el contacte està fet i és qüestió més d'avançar més i obrir dades. Però no podem obrir dades només per al català. El dia que obrim dades en llengües no oficials s'ha de fer per a totes igual. El principi de no discriminació és fonamental. El principi de transparència també, de com se gestionen aquestes dades no oficials, tot això s'ha de preparar abans de poder obrir. El dia que obrim català hem d'obrir també àrab, hem d'obrir turc, hem d'obrir xinès... i hem d'estar preparats per a poder gestionar això. Sí, sí, sí. I no és fàcil, no és fàcil. Aleshores, quan pensem en obrir català, hem de pensar en obrir llengües no oficials de moment i van totes... D'aquí la possibilitat de tenir alguna figura... Perdó. No, digues. No, tenir una figura d'un usuari intermedi, no? Que no sigui ni intern ni extern, que llavors dius, bueno, si jo tinc un usuari, puc accedir al català, que no és públic, però que no? Alguna manera de poder accedir a les dades sense que arribin a ser ben bé públiques, no ho sé. Ja està feta. No? Clar, no? Aquests 130 termes que nosaltres un dia vam revisar, que era una cosa ridícula, però amb tota la feina que el termcat de 16.000, quan tu dius que hi ha català dins, són aquests 16.000 o no? No, que jo sàpiga, després parlarem una mica més. Fa un parell d'anys es va fer un lliurament de terminologia a TermCord amb la intenció que fos el IATE intern. Si és o no hi és, nosaltres no... Ja no ho sabeu, com pot ser? Tu no feu això i vosaltres no sabeu si es fa servir, perquè aquí hi ha una manca de diàleg, no? El que tinc jo és que... A les estadístiques internes
poden veure. Jo les últimes que vaig veure crec que hi havia entorn a mil termes de català. Mil. Aleshores, jo crec que aquests 16.000 em sembla que encara no estan, potser els estan encara preparant per a importar. No sé en quina fase exacta. Normalment tenim les 10 institucions darrere de la IATE. Ens reunim cada 2 mesos i en principi no ha sigut un punt sobre la taula encara. Potser encara estan treballant darrere. Aquest darrer projecte que he comentat, això dels 16.000 termes que comenteu, de fet és un projecte de provar com és possible, amb uns recursos limitats i que són dades, doncs, proveir aquestes dades. Vull dir que no són dades que de moment encara s'hagi posat a disposició com un paquet, perquè que volem acabar de revisar-les, de mirar-les a través de diversos filtres. Vull dir que és una, més que tot té la funció de fer veure, no?, que hi ha una altra manera possible de casar dades entre diferents llengües i el que resulta, doncs, aleshores, que passi tots els processos següents de validació o de revisió de les dades. Sí. Pel que fa a un perfil intermedi entre l'usuari intern i l'extern, és un punt que estem discutint. Els usuaris externs aleshores accedirien a la IATE amb un compte EU-Login, que és un poc un compte de registre, és el sistema d'autenticació d'usuaris que fem servir a la Unió Europea, però que també està obert per als usuaris públics, poden crear-se un compte. Sí, això, jo t'ho volia preguntar. I podríeu accedir a un perfil que de moment ja està creat i és un perfil que tenim el perfil públic i el perfil, convidat, però encara de moment els permisos són els mateixos. Obrir més permisos per a aquest perfil convidat enregistrat, tècnicament és qüestió de segons, és facilíssim. Accés a llengües no europees, accés a més filtres, accés a dades no validades. Cada institució també fa servir la no validació amb diferents criteris. I hi ha institucions que fan servir la no validació per a no mostrar informació que de moment és confidencial. Aleshores, quan s'ha discutit i se continua discutint i se continuarà discutint el fet d'obrir les dades no validades al públic, sempre hi ha les excepcions que bloquegen el poder avançar en aquest sentit. No, perquè jo estic... no validem certes informacions perquè no se visualitzen a l'exterior, perquè són confidencials. Aleshores, treballar en oferir possibilitats tècniques per a que no utilitzin la no validació, sinó perquè tenim la confidencialitat, però és per a tota la fitxa. En canvi, la validació és per a la llengua i el terme. Aleshores, treballar en donar-los una possibilitat de que puguen marcar com a confidencial els termes que ara fan servir com no validats. Són qüestions en les que estem treballant. Així que espero que el perfil d'usuari extern registrat evolucione amb més permisos pròximament i pugueu aprofitar moltes més funcionalitats de la base. Perquè ara mateix és el que vaig descobrir l'altre dia, que podria ser extern, o llavors veia allà login, i dic, ui, sí. I això? I em vaig donar d'alta. Sí. I vaig entrar, però a la consulta és la mateixa. No? Sí, de moment són els mateixos permisos. Ara no m'entenc, soc intern. Ara falta... No, dic, aquí no em deixa fer res. Acord de 10 institucions. T'havies fet il·lusions, Sí. Allà té el meu abast. Però diguem que tècnicament està preparat i és fàcil gestionar els permisos per als diferents... Però ara quan vulgui, quan consulti la IATE per la feina, tant és que estigui connectat com a usuari com que no? Ara mateix és el mateix. Mateixos, exactament els mateixos. I els usuaris interns que tenen aquest accés i que a més no, són gestors, qui són? Són gent que treballa a la Unió Europea? O... Sí, són els lingüistes, principalment els lingüistes. Accés registrat intern, tenen accés tots els empleats de la Unió Europea,
que via este compte i login poden accedir a un perfil intern si el seu si seu adreça electrònica pertany a les institucions, i aleshores tenen els permisos d'usuari intern i sabem que hi ha experts, que hi ha legisladors, que hi ha personal de qualitat i sobretot lingüistes, i entre els quals tenim els traductors, terminòlegs i intèrprets, que són els que sobretot alimenten i modifiquen la base. Però consulta tot qualsevol empleat de la Unió Europea, la té a l'abast i pot beneficiar-se. Com compartiu la gestió amb les altres institucions i agències? El Centre de Traducció dels Òrgans de la Unió Europea, on jo treballo, ha sigut des dels inicis del projecte a principi de l'any 2000 el gestor tècnic de l'eina, però el projecte està cofinanciat per 10 serveis lingüístics i institucions, entre els quals Comissió Europea és la institució que més financia el projecte, també perquè és la més gran i la que té més pressupost. El Parlament Europeu, la unitat de TermCord, que potser és la que fa una feina de comunicació cap al públic més gran, però diguem que és un dels 10. Després del Consell de la Unió Europea tenim el Tribunal de Comptes, el Tribunal de Justícia de la Unió Europea, el Banc Central, el Banc d'Inversions, el Comitè de les Regions i el Comitè Econòmic i Social i el Centre de Traducció. L'Oficina de Publicacions és també observador del projecte, però no financia. Diguem que som 10 més 1, més l'Oficina de Publicacions, en la que cooperem també molt perquè tenen el llibre d'estil, que també intentem que estigui alineat el contingut amb la IATE, que és que els usuaris troben informació coherent als dos recursos. Aleshores, diguem que el contingut, cada institució després gestiona el contingut segons les seues prioritats, però ens reunim cada dos mesos per tindre una metodologia de treball harmonitzada, per compartir iniciatives de formació als usuaris interns. Qui té més recursos pot formar a usuaris d'un altre servei lingüístic que potser és més reduït i tenen menys recursos. Tenim i després tenim diversos grups de treball interinstitucionals també. Diguem que coordinen diferents àrees, com el manual d'usuari, és un grup interinstitucional amb representació no de totes les 10 institucions, però de les més actives, sí. Tenim un grup de treball per al desenvolupament de l'eina, que ens reunim una volta al mes, i tenim representació, o estan convidats les 10 institucions, de manera que cada nova funcionalitat se discuteix i s'acorda amb 10 institucions, i a partir d'aquí anem avançant. I aquí ens trobem també sobre la taula moltes voltes que cada institució treballa d'una manera diferent, i hi ha que negociar molt per tal de desenvolupar una funcionalitat que s'adapte a les necessitats de cadascú. Però el contingut, diguem que l'eina i tot el que va al voltant de l'eina és comú, i treballem tots per acords. El contingut de cada institució és més independent pel que fa al contingut segons les seues necessitats. El contingut està marcat. Tenim una marca d'autor, bueno, tenim una marca d'autor de l'usuari que ha creat, però també de la institució que ha creat una fitxa, que ha creat una llengua i que ha creat un terme. I això està disponible també per als externs. Podeu veure si un terme és del Parlament, o és del Consell, o és de la Comissió, una llengua amb tota la part de la definició, o una fitxa. Tenim aquests tres nivells de propietat de dades, diguem. No sé si algun dia aquesta noció de qui ha fet què desapareixerà, perquè al cap i a la fi, sobretot per al públic, és Unió Europea, no és Comissió o Parlament o Consell, però encara per a la gestió interna és important
aquesta diferenciació, sobretot perquè quan tenim un principi d'actualització i de neteja de base interinstitucional. Si un lingüista de la comissió veu alguna cosa, dades del Parlament que no estan al dia o dades del Consell que s'han de modificar o s'han d'esborrar, tenen drets per a fer-ho. Després va la institució propietària de les dades per a validar aquesta acció o per a poder desfer o restaurar contingut. Però tenim aquest principi de qui pot millorar la base, qui té recursos endavant, i després sempre la noció de validació per el propietari de les dades. De moment aquesta noció de propietat de dades encara és prou forta i pot ser en un futur. Les coses han anat obrint molt, molt, molt. Al principi cadascú podia només actualitzar les dades que li apartenien, per les que era propietari. Ara és molt més obert i es defensa també entrades mixtes, on cadascú que tinga recursos anar completant-les. Abans eren molt més entrades només de la comissió, només del Parlament, només del Consell, sobretot també perquè es van migrar de les seues bases de dades anteriors, però tot se va obrint molt més. Encara queda camí, però tot se va obrint a poc a poc. A mi m'encuriosés això dels termes, no? Que hi ha l'àncora, no? Que és com el terme del qual... Sí. Imagino que la gran majoria deuen ser anglès i francès, no? Els termes... Perquè tots sabem que l'anglès, diguéssim, encara que potser no tinguem cap país, no? Sí, l'oficial és l'anglès, no? Sí. I seguim sent així, no? Sí, l'anglès és... Per a termes jurídics, el francès també molt, però per a termes tècnics molt més l'anglès. Després també aquesta noció de llengua de referència també és molt important per a termes d'espècies, perquè tenim el llatí, que normalment és la llengua de referència, però diguem que sí, principalment són aquestes tres les grans. Sí. Obrim un torn d'intervencions. Hola, mira, lligant ara amb l'última intervenció de la Carlota, que ja feia temps que feia estona que hi anàvem rumiant, és a dir, a veure, jo no sé si les llengües que hi ha a Europa que no formen part de cap estat han mostrat, o us ha arribat a vosaltres, doncs aquest interès que es fa palès en el cas del català, de dir que ens interessa molt tenir el català a la base de dades. No sé si altres llengües semblants a la nostra, que estan en aquesta situació, que també han mostrat aquest interès o que també segurament disposen de corpus que en aquests moments estarien disponibles. El criteri que sempre ha regit, no?, per no figurar a la IATE és justament que només hi figuren les llengües que tenen un estat al darrere i que formen part de la Unió. Us heu plantejat què passarà ara amb el Brexit? O, dit d'una altra manera, potser gràcies al Brexit se'ns obrirà la porta d'una manera més fàcil a les llengües sense estat? Us ho heu plantejat a nivell intern? Sí que és veritat que el Brexit obre moltíssimes preguntes i... Sí. De moment, sí, donat, ens han arribat preguntes en aquest sentit, també sobre si ens han arribat propostes d'obrir altres llengües similars dintre de la Unió Europea, en un cas similar al català. Jo crec que ha sigut el català el cas... Sí, no, que jo sàpiga, i en els últims potser 6 o 7 anys que he estat més involucrada, no gallec, basc... No ha arribat cap proposta oficial que hàgim hagut de considerar. El català sí, en moltes ocasions, i de fet hi ha cooperacions darrere i preparació darrere, i esperem que passi el que passi, que sigui una llengua que puguem oferir. En tot cas, realment el Brexit
Sí. Deixar una llengua oficial de les més fortes, perquè la majoria de documents es redacten, sobretot des de les darreres ampliacions als països de l'est, l'anglès ha guanyat molt més pes del que tenia, abans potser era més el francès, ara és més l'anglès. Aleshores, jo crec que se li donarà un estatut oficial especial a l'anglès, perquè sense l'anglès IAT se queda coixa completament, i no només IAT, sinó tot, les eines lingüístiques i tot el sistema de treball que hi ha muntat al darrere. Encara queden dos països, Irlanda i Malta, que tenen l'anglès com llengua cooficial, encara que la llengua que ells han triat perquè siga llengua oficial que els representa la Unió Europea no és l'anglès, és el maltès i és l'irlandès. Però probablement es farà un... Sí. Sí, però probablement hi haurà un tractament especial cap a l'anglès per la magnitud de la llengua, i serà el moment en el que s'hauran de considerar. Aleshores, el que parlàvem de no discriminació s'haurà de tornar a discutir. Sí, que passa que és molt diferent obrir el xinès, diguéssim, que és a la Xina, no? Diguéssim, que el català, que és a Europa, no? I conceptualment són coses que haurien de poder diferenciar-se, també, no? Sí. Havíem demanat la paraula des del públic, perquè si no, no podem intervenir. Obrim a continuació un torn, que aixequi la mà qui vulgui. És a dir, jo li he preguntat a la Glòria, li he dit, hi ha un treball fet per part del Termcat bastant considerable, etc. I on és ara aquest treball? Diu, no ho sabem, però ha entrat per un dels organismes que formen part de la coordinació de IATE. I segon, jo penso que en els acords que es fan, jo dic, vosaltres què heu guanyat a canvi? I m'ha dit, no, simplement hi érem pensant en la possibilitat futura. Per tant, jo crec que hauríem d'aprofitar, ja que tu ets aquí i ets gestora, per canalitzar una mica una queixa dels treballs o els acords es fan sempre tenint en compte que cada part hi guanyarà alguna cosa. I anant per aquesta via, ja que hi ha un treball sobre el català fet que està ocult o que s'ha fet servir no se sap com, o almenys com a medalla per part d'una institució, perquè ha dit jo tinc tota aquesta terminologia, per tant la medalla hi és, que podríem rebre compensació, que tots aquests termes que són en català i que també són a IATE podrien constituir una base de dades gestionada des d'aquí, perquè des del Termcat es pugui obrir a la comunitat dels traductors que necessiten el català. És a dir, demanar una compensació almenys pel treball fet. I aquesta és la qüestió més política que volia, perquè és una qüestió política. Sí. Si hi ha el xinès, hi pot haver el català. Sí. I el català costarà que hi sigui. És a dir, no arribarà un moment en què es discutirà i aleshores serà... No, necessita, com deia la Glòria, és una qüestió de concepte. I com que és una qüestió de concepte i hi ha una sèrie de barreres, doncs s'hauran de vèncer. En tot cas, les barreres si es vencen d'una altra manera, però almenys aprofitem la feina feta, perquè és que si no, què estem fent? A què estem jugant? Què estem jugant? Sí. I després et volia, i ara una cosa molt més tècnica, ja, molt més tècnica, que és, es pot accedir a la terminologia, com que tu has dit, que es pot, que al començament de tot, les fitxes que es donen de baixa, les fitxes que es donen d'altes i les que hi ha modificacions. Es pot accedir i baixar la terminologia eliminada? Pregunto, només una pregunta, és a dir, si realment es pot accedir en tot aquest material, en el material de les baixes, a mi m'interessen les baixes, no m'interessen les altes. Els usuaris interns sí que tenen la possibilitat de filtrar i veure el que s'ha esborrat i poder... No descarregar-lo, no, però sí accedir a una llista de tot el que s'ha anat esborrant segons el període. Sí, els usuaris interns sí que poden, per als externs no donem aquesta possibilitat. Obrir-ho a tot tampoc si té un gran interès, però possiblement a determinades persones es puga interessar i és un punt que puc... Sí. Una cosa molt interessant, podem discutir.
l'actualització de les nostres bases de dades, diccionaris, etc., veiem quines unitats s'han donat de baixa. Parlo des d'un punt de vista operatiu, ja. Sí. Després, una altra cosa que et volia preguntar és, tu has dit que quan es crea una fitxa, al final de tot, quan el traductor crea una fitxa, aleshores hi posa a continuació la definició, el context, la font, el que sigui, i al final de tot és quan hi posa l'àmbit temàtic. Només doneu la possibilitat que hi posi un àmbit temàtic o un subàmbit temàtic? No. Més d'un? Tècnicament es poden posar fins a 10, però en el manual d'usuari no es recomana posar-ne més de 3 i haurien de ser similars, perquè si no probablement estem parlant de conceptes diferents si tenim àmbits molt allunyats. Tècnicament fins a 10, recomanat fins a 3. 1, 2, 3 sol ser habitual. La pregunta que volia fer, però d'això de parlar és que estem parlant de conceptes diferents fins a un determinat límit, perquè això és com els àmbits i els subàmbits. Depèn d'on t'atures, perquè siguin més similars o més llunyans els àmbits temàtics. Sí. I després la tercera cosa és, com que vosaltres accepteu la variació denominativa en les fitxes, doneu per bo que les variants que vosaltres poseu són efectivament sinònimes? La IAT és una base de terminològica descriptiva, no? Encara que de vegades sí que tenim aquesta... Si realment un terme ja és obsolet, se marca, o si és preferit, i hi ha sinònims, hi ha un que és preferit, sobretot dintre de la legislació europea, perquè és el que s'ha utilitzat en el text legislatiu i no un altre sinònim que també és correcte, es marca, però no té una voluntat prescriptiva darrere, és una base descriptiva i com a tant la possibilitat d'introduir sinònims està oberta i es pot servir. No preguntava pel nombre de variants, preguntava si frau fiscal, evasió fiscal i evasió impositiva, creus que efectivament es poden donar com a variants per un mateix concepte, tenint en compte que aquesta variació va parar en un document? Aquí jo crec que normalment la referència és la legislació i com s'ha definit aquest concepte en la legislació europea i què entra dintre i què no entra dintre i és el límit, diguem, de la possible variació o si ja estem potser parlant d'un altre concepte o que comença ja a entrar en el camp d'un altre concepte i normalment es clarifica amb una nota si no hi ha una sinonímia exacta. Per això tenim les notes i normalment els terminòlegs documenten aquests límits. Sí. I sobre el primer punt, no vull passar tampoc com que sense resposta també. Per la meva banda, el dijous d'aquesta setmana tenim una reunió interinstitucional amb les 10 institucions. Informaré sobre els intercanvis d'avui, òbviament, perquè tot el món sàpiga que hem presentat ja té avui aquí, i sobre les inquietuds i sobre els suggeriments, i demanaré a Termcord que ens faci una posada al dia dels darrers treballs amb el Termcat i quines idees tenen, si ja han començat a preparar el material per a importació, si ho tenen previst, quins són els terminis. I la qüestió d'obrir les llengües està encara sobre la taula, però és una qüestió que anem a seguir discutint i espero que puguem fer alguna cosa. Sí. Més intervencions? Sí. Tornant a insistir en el tema. Som molt pesats. Podem arribar a ser molt pesats. Potser que vull tenir en compte dos factors sobre la presència o absència de català al viatge, a la IAT. Sempre he dit al IAT. Doncs que el català és llengua oficial d'un territori que pertany a un estat de la Unió Europea, això d'una banda, i de l'altra que el català és llengua que legisla.
és la llengua vehicular en què es legisla el Parlament de Catalunya, a part del Parlament de les Illes, o les Corts Valencianes pel Parlament de Catalunya, és la llengua vehicular en què es treballa a comissions i a ponències per fer lleis. Potser això també és un altre element a tenir en compte. Tenint en compte que hi ha el gaèlic, que és la llengua oficial d'Irlanda, però que no és la llengua exactament vehicular per fer lleis. Un aclariment per la conferenciant, qui ha intervingut és la cap del Departament d'Assessorament Lingüístic del Parlament de Catalunya. No, prenc nota i és un tema que fa no massa, potser 6-8 mesos, vam tractar el tema pel català però també per el noruec, perquè hi havia un interès d'obrir el noruec als usuaris públics, però encara també són temes que costa avançar, no és d'avui per demà. Però el treball que s'ha fet darrere jo crec que té pes i esperem que ajude. Almenys amb aquest perfil intermedi que diem, mentre no per a tots els usuaris públics, però almenys els que s'enregistren, que puguen tenir accés a alguna cosa més. No? Si em permeteu un aclariment, clar, en el cas de Noruega hi havia hagut un tractat d'adhesió signat, però no, que finalment va ser no ratificat en referèndum. I per tant existien ja persones que treballaven a les institucions comunitàries i hi ha tot un cabal de feina feta per aquestes persones. Aleshores, és evident que tot el que sigui treball previ, i en aquest sentit ajuda molt el conveni que hi ha hagut, crec jo, vaja, que hi ha hagut anteriorment entre el TERMCAT amb el TERMCORD del Parlament Europeu, i tot el que es pugui fer també de més a més en aquest sentit, aprofitant la presència avui entre nosaltres de la Paula Zorrilla. Més intervencions? Sí. A veure, la meva és una curiositat. Jo soc traductora, com la Carlota, membre de l'Àptic. I jo m'allunyo del tema, torno a l'aspecte tècnic. Jo faig molta traducció de patents. I la IATA la consulto, però també consulto molt la WIPOPER, la perla de l'OMPI. Tenia curiositat perquè des de l'OMPI també s'estableix molta terminologia tècnica, per si hi ha contactes, si des de IATE, des dels terminòlegs de la IATE, doncs tenen contactes amb els terminòlegs de l'OMPI. Curiositat, eh? Hi ha contactes amb altres organitzacions internacionals, entre elles aquesta. D'ahir a intercanviar dades, de moment no, cada eina es gestiona de manera separada, ells tenen les seues prioritats, el seu àmbit i a les institucions europees els nostres. Els terminòlegs són lliures d'establir contactes amb experts i amb altres lingüistes d'altres organitzacions. Ahí sí que depèn molt de cada unitat lingüística i de com han desenvolupat relacions amb altres organitzacions. És difícil donar una resposta general, però estic segura que probablement hi ha moltes llengües, sobretot les grans llengües, que tenen contactes regulars amb totes aquestes organitzacions, segur. Però no hi ha, que jo sàpiga, no hi ha intercanvi de dades, són dues eines separades. Més intervencions per part del públic? Jo demanaria, si no, doncs, en els ponents de recordar, diguem-ne, quins suggeriments faríeu perquè fossin recollits pels responsables de la IATE. Si voleu, anar-hi. No, jo volia afegir amb això del català per tancar el tema, però el que deia la Margarida, que és una llengua que legisla en català, però que a més com a
cosa positiva, que segurament cosa que passa amb altres llengües que no són oficials, és que té tota una mena de piló d'unitats o d'organismes que fan treball terminològic molt important. Vull dir que gent per validar, per consolidar coses, en trobaríem moltes, no? Com el TERMCAT, els serveis de llengües de les universitats fan molt treball terminològic també. Ho pots afegir al fet això de que sigui una llengua que legisla, que també té tot un piló de gent, un exèrcit determinat. Jo pensava en un aspecte que més que un suggeriment potser també és una inquietud de saber com s'organitza en aquest cas, que és que com es treballa per l'alimentació de IAT? Més enllà que un traductor té un text i veu que aquella fitxa no hi és i la fa, hi ha plans de treball, hi ha àmbits estratègics, hi ha cada organisme, quins incentius tenen els traductors, els terminòlegs per fer fitxes noves o per revisar les fitxes que ja hi ha, que és una gran tasca també necessària, no? N'hi ha? O és una mica... Sí. Sobretot les grans institucions, de les 10 o les 4 o 5 més grans, però sí, jo diria que inclús unes 6 o 7 tenen un marc de treball terminològic que es considera una tasca fonamental per dintre del marc de treball de traducció. Està molt enfocat al suport als traductors, de nou. I tenen uns objectius anuals, per exemple, a la comissió tenen l'objectiu de completar 1.000 conceptes per any. Altres institucions tenen altres objectius, és només un exemple. Els recursos que es dediquen depèn molt de la institució també. Hi ha institucions, per exemple, on jo treballo al centre de traducció, els equips de traducció són molt petits. Nosaltres treballem per a oferir serveis lingüístics a totes les altres agències europees, aleshores els àmbits d'especialització són prou alts, però externalitzem molt i els nostres traductors principalment són revisors. I dintre de cada equip tenim un coordinador terminològic, però és veritat que no té, diguem, temps... un temps definit al que s'ha de dedicar a la terminologia. És més, si hi ha un projecte de terminologia en marxa, s'envia per el sistema de flux de traducció i els arriba com els arriba una traducció amb un termini d'entrega. Altres institucions sí que tenen terminòlegs a temps més o menys complet. Inclús la comissió, per exemple, té dos recursos per idioma oficial a temps complet. En el Consell, que també fan un treball molt aprofundit, tots els traductors reben formació terminològica i estan qualificats i tenen el perfil de terminòleg a la base IAT. Així que tots tenen com a part de la seva responsabilitat durant el treball de traducció o després de lliurar, d'enriquir la base. I els incentius és el poder reutilitzar la informació, el suport als companys, i tot se valora després en l'informe d'avaluació anual que tots hem de fer amb els nostres superiors. I tot es mereix. El nou mòdul d'estadístiques és també un poc la manera de facilitar aquesta mesura de tot el treball que es fa darrere, perquè després forma part diguem que que la jerarquia ho mira detalladament. Si serveix una pinzellada personal d'una persona que en temps pretecnològics va treballar a les institucions comunitàries, en el moment de l'adhesió, el 85, clar, jo recordo de fet moltes fitxes en castellà, alguna de les quals he redescobert i me n'alegro de saber que hi ha manera de filtrar-ho i ho buscaré. Aleshores, moltes fitxes en castellà vaig fer amb la intenció, lògicament, de posar a disposició per reutilitzar i per tenir a disposició a continuació, perquè no teníem ni tan sols, evidentment no hi havia internet, i no teníem ni tan sols un llistat dels actes, això va venir després, dels actes jurídics,
reglaments, tractats, etc., decisions, ni tan sols havia un llistat d'aquests actes jurídics per no repetir de manera equivocada la traducció d'aquell acte. Jo no afegiré res més, jo crec que ja... Amb això de si ens deixeu, de tot, sí, si ens deixeu entrar així a usuari intermedi i ens poseu a accedir al català, jo ja estaria contenta del dia d'avui. Espero vindre en un futur proper i que puguem ja parlar del català aïllat per a aquest perfil intermedi, espero de veres, perquè també és la meva llengua i m'agradaria molt veure-ho, però... Vos dic que és complicat, hi ha moltes institucions darrere, amb moltes prioritats sobre la taula i aquesta no és la més urgent per a elles. No? Però bueno, les coses van evolucionant i espero que vegem canvis, sí, ja que ser positius i optimistes. Si no hi ha més intervencions, mirarem de cloure, no? Hem sentit al començament, a la inauguració, doncs una preocupació pels calcs que ens ha exposat la presidenta, la doctora Cabré, i després, al llarg de les intervencions, doncs hem, a part de l'exposició detallada del funcionament de la base, que t'agraïm, Paula, i agraïm també als integrants de la taula rodona les diferents perspectives que ens han donat. Hi ha un element doncs, que queda molt clar, que és la preocupació de la utilització del català dins la base, i ens deixa tranquils, almenys a mi personalment, molt el fet de veure que tens aquesta preocupació de portar-ho endavant. No deixa d'ajudar-hi el fet que recordem que ella és la, anem a dir, no qui talla el bacallà, però sí que és la cap presideix els, diguem-ne, el grup de gestió interinstitucional de les diferents institucions comunitàries que són els que governen la gestió de la base. I moltes gràcies per la presència de tots els que avui heu seguit aquest acte, que crec que ens ha enriquit d'alguna manera i en algun, tots plegats amb algun punt concret. Doncs fins a una propera ocasió.